Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda en nom de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i avui inaugurem aquí a Barcelona el cicle de diàlegs de governança corporativa que fem juntament amb el Parc d'Humanitats i Parc d'Humanitats, ara em surt el següent. El Parc i les Ciències Socials, disculpeu, amb una activitat que hem organitzat juntament amb la Mònica Sabata. Aquesta activitat de diàlegs és una nova aposta de l'escola, un nou producte que fem, que també fem a territori amb els delegats del govern, per tractar diferents temes, diferents polítiques públiques i posar en comú l'acadèmia i els directius públics. Pensem que aquest debat, que entre aquestes dues maneres de veure doncs, les diferents realitats, pot ser molt enriquidor per tots i sobretot per generar espais de reflexió, generar esperit crític i posar sobre la taula allò que diem la cocreació, no? Que d'aquí surtin idees conjuntes entre la pràctica professional i l'acadèmia. La Mònica Sabata farà de relatora d'aquests diàlegs, aquest trimestre en tindrem tres més. Comencem avui amb el Lluís Rovira de la institució Cerca i amb la Laura Díaz, que és la directora del Departament de Ciència Política, Filosofia del Dret i Dret Constitucional de la UB, que és una unificació nova que hi ha. D'acord. I penso que serà molt enriquidor començar amb temes de recerca que també l'escola en aquests moments està potenciant. Deixo la paraula a la Mònica, que us introduirà els ponents i obrirà el diàleg. Moltes gràcies. Bon dia. Benvinguts al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona. Com us deia l'Eulàlia, això és una activitat que hem engegat aquest any. La veritat és que els que hem fet fins ara al territori, perquè va combinat també amb sessions al territori, han anat molt bé. La sessió normalment l'organitzem començant un diàleg amb els dos intervinents. Jo els hi donaré una primera intervenció d'uns 10-15 minuts perquè ells ens expliquin des del seu punt de vista doncs, el tema que abordem, el tema de la recerca d'excel·lència, i llavors farem un diàleg. Jo els aniré interpel·lant, però ells també aniran fent. Vol dir que és molt a l'ús, diguem-ne, de... No? Pretenem fer una conversa entre ells dos primer, però després pretenem fer una conversa amb vosaltres, perquè en definitiva aquests diàlegs estan adreçats a persones expertes en la matèria i perquè, per tant, entenem que el que és interessant és que puguem intercanviar doncs, també amb els vostres punts de vista. Per què ens vàrem plantejar el tema de la recerca d'excel·lència? Doncs perquè és com molt evident que qualsevol país, diguem-ne, que es vulgui situar bé al món i més plantejant-ho des del punt de vista de la universitat també, és fonamental impulsar una recerca d'excel·lència i és fonamental que tinguem les eines perquè aquesta recerca sigui possible. Per això aquests diàlegs que sempre són entre una persona, diguem-ne, que està en el dia a dia des d'una institució i una persona que està fent la recerca sobre el tema a la universitat, vàrem pensar amb el doctor Lluís Rovira i amb la doctora Laura Díaz per participar-hi. Us els presento molt breument, els teniu en els materials que us han lliurat, per tant no cal anar gaire més enllà, però en tot cas el doctor Lluís Rovira és doctor en Biologia per la Universitat de Barcelona des de l'any 2011, és director de la Universitat de la Institució Cerca, que com vostès saben és una institució pública dedicada a coordinar, donar suport, avaluar i facilitar l'activitat investigadora de 41 centres cerca de la Generalitat de Catalunya. És evident que una institució que conté 41 centres de recerca necessita una molt bona governança interna i per tant per això ens va semblar doncs, que era un bon exemple, no? Doncs, comptar amb la institució Cerca. La doctora Laura, el currículum del doctor Lluís Rovira el tenen tot sencer i per tant no m'hi allargo més, eh? Però la doctora Laura Díaz és catedràtica en Dret Constitucional a la Universitat de Barcelona, on a més en aquests moments és directora del Departament de Ciència Política, Dret Constitucional i Filosofia del Dret. És doctora per la Universitat de Barcelona amb una tesi sobre els defensors del poble de les comunitats autònomes i ha estat fent diversos estudis i diversa recerca precisament sobre el tema que avui ens ocupa i amb com es pot impulsar aquesta recerca. El funcionament és aquest, la primera intervenció, que
No sé qui vol començar. Com vol? Vosaltres mateixos. Jo mateixa, sí. Li donem la paraula a Laura. La Laura farà una primera intervenció, després li donarem la paraula a Lluís. Molt bé, perfecte. En primer lloc, voldria agrair a les persones que han vingut per suposat i als organitzadors de l'acte, no només aquest tipus d'acte, que crec que té un format molt adient per la combinació entre administració, acadèmia, no només per això, sinó també perquè amb el públic present podrem intercanviar impressions i això no sempre succeeix. A vegades et diuen, vés a fer una conferència, tu parles mitja hora i te'n vas i et quedes una mica igual. No? I del que es tracta és d'intercanviar punts de vista i d'opinions. No? I a banda d'aquest tipus de format, també m'agradaria reconèixer expressament que parlem de política científica o de recerca. No? I ho dic molt sincerament perquè jo soc catedràtica de dret constitucional i quan em pregunten quina línia d'investigació principal portes ara i els dic política científica, recerca, universitats, doncs els meus companys juristes se'm queden mirant com volen dir, perdona, i això de què va? No? Dic, doncs mira, dic, és el que estem fent cada dia i hem de veure com ho fem i cap a on anem, perquè el que no pot ser és que cadascú estudiem per la nostra banda i això no tingui una repercussió en el que és la vida del dia a dia de la societat. No? Per tant, jo crec que és una bona temàtica a discutir i per suposat és una molt bona feina la que estan fent els centres cerca en aquest punt que el doctor Rovira segur ens ho explicarà amb més detall. Jo, a banda de la tesi doctoral que vaig fer fa ja molts anys, dirigeixo diversos projectes d'investigació en matèria de recerca i universitats. L'últim, de fet, és un projecte Retos del Ministeri que té molt a veure amb què fan els centres cerca. I per què m'hi dedico jo i els meus col·legues en aquesta qüestió? No? Doncs perquè des de ja fa bastants anys, jo m'atrevia a dir 10-15 anys, la Unió Europea s'ha adonat que la política científica és molt més que les universitats que estudien coses estranyes i la política científica el que ha de fer és vincular-se tant a les polítiques socials com a les polítiques econòmiques, no? I per tant ser un motor de creixement econòmic. Això ho han sabut veure molts països, ho ha sabut veure Alemanya, ho ha sabut veure Regne Unit, molt marcadament, però hi ha alguns altres estats o països que no ho han tingut tan present. I malauradament l'estat espanyol, i fins i tot en certa mesura Catalunya, però sobretot l'estat espanyol, doncs no ha vist en la recerca aquest motor de l'economia que pot representar els estudis que es fan en centres públics d'investigació i en universitats. Per aquest motiu, la Unió Europea ha posat en marxa molts programes per fomentar la recerca com a motor del creixement econòmic i també ha posat molt en valor la política de les regions de la Unió Europea en matèria de recerca. Què vull dir amb això? Doncs vull dir que la Unió Europea és conscient de que el motor de la recerca i d'aquest creixement econòmic no està només o tant en els estats com amb les regions, i quan dic regions em refereixo a espais geogràfics amb una entitat autònoma pròpia, no? Com poden ser alguns landers com Baviera a Alemanya o com pot ser Catalunya dintre d'Espanya. Per tant, crec que és important començar tenint en compte que la Unió Europea considera la recerca prioritària pel creixement econòmic i considera les regions prioritàries en la recerca. Per això és especialment important que estiguem parlant avui aquí del que fa Catalunya a través del CERCA en matèria de recerca. Quins són els reptes que des del meu punt de vista té Catalunya, no només Catalunya, però ara ens centrarem en Catalunya, quins reptes té en aquesta matèria que és la recerca? Doncs jo els he dividit per fer més sistemàtica l'exposició breu inicial en tres reptes. El repte de la gestió de la recerca, de la planificació de la recerca i de la transferència de resultats de la recerca cap al món empresarial, entre d'altres. Per veure quins són aquests reptes i com poder millorar aquests tres àmbits, la gestió, la planificació i la transferència, el que hem fet amb els grups d'investigació que dirigeixo és analitzar tres països de referència, com són Alemanya, Àustria i Regne Unit.
Per què hem agafat aquests tres països? No? Perquè podríem haver agafat França o Itàlia o altres països on també s'està fent bona recerca. Doncs jo crec que aquests tres referents són importants per Catalunya, en primer lloc perquè, per exemple, en Alemanya i Àustria, les regions tenen moltes competències en matèria de recerca, que és el mateix que passa a Catalunya. Catalunya té moltes possibilitats en l'àmbit de la recerca. Per què hem agafat Regne Unit? Doncs perquè Regne Unit té un model totalment diferent al de Catalunya, Alemanya i Àustria, i per tant del diferent també s'aprèn, i a més perquè la inserció que té Regne Unit en la Unió Europea és una inserció molt diferent de la que tenen els països continentals. I per tant és un bon referent. I finalment hem agafat aquests tres països perquè els tres estan en un dels rànquings en recerca, cosa que malauradament nosaltres encara ens queda. Per tant, partint d'aquests tres reptes, gestió, planificació i transferència, hem agafat aquests tres referents europeus, Alemanya, Àustria i Regne Unit. Molt sintèticament, en el primer àmbit, en l'àmbit de la gestió, quins factors condicionen d'alguna manera el protagonisme que té l'Estat i Catalunya? Després podem parlar d'altres hipotètics escenaris de futur, no? Però estic parlant del que ha passat fins ara. Quins condicionants, quins factors condicionen aquest protagonisme de l'Estat i de Catalunya en l'àmbit de la recerca? El primer element decisiu és el repartiment competencial. Tots sabem que hi ha una Constitució i hi ha un Estatut i doncs hi ha unes competències per cada entitat. Què passa a Àustria i a l'Estat espanyol? Doncs que tenim una competència molt rara, molt especial, si se'm permet la qualificació, que és la competència de foment de la ciència. Què vol dir això? Després podem aprofundir, no? Però fonamentalment que tant l'Estat com Catalunya poden fer el que vulguin en matèria de ciència. Poden fer les estructures que vulguin, poden dividir el finançament o assignar pressupostàriament partides com vulguin a la ciència. És a dir, tenen un marc molt ampli d'actuació i l'única cosa que diu la Constitució és que hi ha d'haver coordinació. Després, si voleu, parlem de la coordinació inexistent, si se'm permet, o molt baixa, que hi ha hagut a països com està Espanya o Àustria. Què passa a Alemanya? A Alemanya passa al revés. A Alemanya hi ha una competència concurrent entre l'Estat federal i els Länder. I això implica que van de la mà. La recerca que fan a Alemanya, tant l'Estat com els Länder, van de la mà. I això doncs, té aspectes positius. Alguns negatius, però alguns aspectes positius dels quals podem aprendre. Això com a primer element de condicionant de què pot fer Catalunya en matèria de recerca. Segon condicionant, que fins ara ens ha marcat molt i normalment no es parla. Clar, a mi em diuen, a veure, quines competències té Catalunya en matèria de recerca? Dic, bueno, foment, pot fer el que vulgui, igual que l'Estat, el Tribunal Constitucional ha potenciat aquesta igualtat, però clar, l'Estat té altres competències que incideixen en la recerca molt clares, no? Per exemple, té educació universitària. Unes capacitats molt grans en educació universitària, té capacitats en mercat de treball, té capacitats en propietat intel·lectual, capacitats en propietat industrial, tot això incideix en la recerca i Catalunya no té marge d'actuació en aquests àmbits. Per tant, molta competència en recerca, però limitada moltes vegades perquè fa l'Estat en aquestes altres competències. Tercer element que vincula Catalunya en l'àmbit de la distribució de competències en matèria de recerca. Doncs com ha estat el sistema general de descentralització política en el país? Si nosaltres mirem a Alemanya, veiem que el sistema de descentralització política té una línia molt clara, que és la línia de la col·laboració. Hi ha molts organismes que es relacionen i col·laboren permanentment, no només en matèria de recerca, sinó en qualsevol altra matèria. Què passa a països com Àustria o l'Estat espanyol? Que la col·laboració ha estat molt deficient, no només en recerca, sinó en moltes altres competències, i en recerca també. I això és un lastre que hem hagut d'arrossegar. Després, si voleu, també podem insistir en aquest tema. No ha estat només responsabilitat de l'Estat, sinó que moltes vegades també ha estat responsabilitat de les mateixes regions que han volgut crear un espai sense recolzar-se d'alguna manera amb el que feia l'Estat. Per tant, a vegades responsabilitats compartides també.
I el quart element que ha influït en què pot fer Catalunya en matèria de recerca, o què pot fer, perdó, l'estat espanyol, un estat descentralitzat en matèria de recerca. Doncs la voluntat de les regions, igual que ha passat a Alemanya, igual que ha passat a Àustria. Nosaltres tenim un sistema descentralitzat en aquests tres països, però clar, tu te'n vas a Baviera i veus un sistema de recerca molt potent. Te'n vas a altres regions i gairebé no han fet res en matèria de recerca. Passa una mica el mateix que a Catalunya. Nosaltres ara, en el projecte Retos que dirigeixo del Ministeri, analitzem quina és la feina que fan els centres públics d'investigació a Catalunya, País Basc i a Madrid. Per què? Doncs perquè són tres pols de referència i de tirar endavant el tema de la recerca. No analitzem què fa Múrcia o què fa Castella i Lleó. Tenen les mateixes competències, tenen una capacitat pressupostària també en aquest àmbit, però no l'han utilitzat. Per tant, és molt important en els països descentralitzats la voluntat política que tingui cada regió. I Catalunya, evidentment, ha tingut una voluntat política molt àmplia en aquest àmbit. Bé, com Catalunya i altres regions i els estats han tingut una voluntat molt intensa en que hi hagin sistemes de recerca potents, què ha succeït? Doncs que hi ha hagut un creixement en les estructures de governança, que és una de les qüestions principals de les quals parlarem avui. És a dir, que no saps què és primer, si l'ou o la gallina, no? Dius, fem molta recerca, llavors creem les estructures de governança, però les estructures de governança es fan grans perquè hem fet recerca o perquè la volem fer. En tot cas, la qüestió és que quan més potencies una política pública, més estructura de governança tens. I aquí ens trobem amb un problema o amb un repte, que és que les estructures de governança en matèria científica són molt complexes, no només a Catalunya i a Espanya, sinó a qualsevol país que faci recerca. No és un àmbit com podria ser l'agricultura o com podria ser fins i tot l'ensenyament, on les pautes estan molt més clares de fa molts anys. Les estructures de governança científica són complexes a tots els països estudiats. De fet, jo crec que la primera monografia que vaig fer ja fa bastants anys en aquesta matèria vaig estudiar la governança de la ciència a Bèlgica i va ser la primera i l'última vegada, perquè allà era encara molt més complexa. No? I per tant, hem anat a buscar sistemes on la governança sigui més clara, però encara i així continua sent una mica difícil d'entendre. Això implica que hi hagin hagut molts països i moltes regions, com és el cas de Catalunya, que han intentat reformar o estan intentant reformar aquestes estructures de governança per simplificar-les d'alguna manera, sense perdre de vista que han de continuar sent complexes perquè tots els agents tinguin participació en aquesta governança, perquè la ciència és molt diferent en l'àmbit social, en l'àmbit de les humanitats, en l'àmbit de les ciències aplicades, en l'àmbit empresarial. Són moltes ciències, per dir-ho d'alguna manera, diferents, que necessiten d'una governança diferent. I, per tant, tot això és molt, molt complex. En tot cas, perdoneu. En tot cas, quines són les pautes o quins són els criteris que penso que són importants en el moment de dissenyar una governança per la ciència? El primer element important és en quin departament, en quina conselleria en el nostre cas, recau la responsabilitat de la ciència. Això sembla com molt acadèmic i dius, ostres, què m'has de, si és una o és una altra. Doncs després d'analitzar els sistemes a diversos països, et dones compte de la importància de situar la ciència en un lloc o un altre. Perquè, per exemple, les assignacions pressupostàries seran diferents si la ciència la situes a Educació o la situes al Ministeri d'Economia. Variarà molt. Per què també és important? Perquè en funció de la conselleria on posis la ciència, la col·laboració intergovernamental o fins i tot amb els altres actors de científics, els centres públics d'investigació, les universitats, també variarà. No té la mateixa capacitat intergovernamental una conselleria d'Economia que una conselleria d'Educació que una conselleria d'Empresa.
I finalment, per què també és important on col·loques la ciència en les conselleries? Doncs perquè reforçaràs o debilitaràs el que s'anomena com a triangle de coneixement, no? Que és l'educació, la investigació i la innovació. Potenciaràs una cosa o més o menys en funció d'on ho situïs. Partint d'aquests tres paràmetres, què han fet els països? Doncs han fet una mica de tot. És a dir, Alemanya, per exemple, Regne Unit ha situat la ciència dividida entre ministeris dedicats a la ciència i ministeris dedicats a l'educació. Què s'ha fet a l'Estat espanyol o a Catalunya? S'han vinculat recentment a conselleries d'economia. Què s'ha fet a Alemanya? Doncs s'han utilitzat les tres conselleries, ciència, educació i economia. Què és millor, una cosa o una altra? Doncs com tot té pros i té contres, i l'exemple més evident d'això és Àustria. Àustria, els pobres, tenien la ciència dividida en molts departaments, perquè d'aquesta manera es considerava que la ciència quedava coberta en molts departaments. Llavors, durant molts anys els van criticar la manca de col·laboració i la manca de coordinació. Ciència va per aquí, educació va per allà, empresa va per allà. Llavors, fa uns 3 o 4 anys van decidir unificar-ho tot en un mateix ministeri, Ministeri de la Ciència, que és el que existeix ara. Què ha passat? Que ara els hi critiquen perquè diuen que hi ha menys diners dedicats a la ciència, perquè com és només un ministeri, llavors reben menys diners. És a dir, són decisions delicades i que no es pot dir que una és la bona i l'altra és la dolenta. S'ha de valorar també en funció de quin és el moment en el qual s'aplica aquesta decisió. Dins de la governança, a banda de ser important on situes la ciència, en quina conselleria situes la ciència, s'ha de tenir també en compte que un altre element bàsic per la governança és l'estabilitat. Estabilitat en tots els sentits, és a dir, estabilitat en on situes la ciència, estabilitat en els programes científics, estabilitat en el finançament de la ciència. Això sembla una evidència, però només s'ha dut a terme d'una forma clara a països com Alemanya i Regne Unit. I per què ho han fet? Doncs perquè d'aquesta manera els agents que es dediquen a la ciència tenen previsibilitat, és a dir, saben quin interlocutor tindran a la conselleria l'any vinent. No els aniran canviant l'interlocutor científic cada 2x3. Saben també quins programes podran demanar l'any següent o quines possibilitats pressupostàries de finançament tindran l'any següent o a 3, 4, 5 anys vista, perquè s'ha de tenir en compte que els programes científics no són per 2 dies, són per molts més. Per tant, l'estabilitat és molt important en la governança de la ciència, però també s'ha de posar a l'altra banda la flexibilitat i l'autonomia dels centres. Jo ja anunciava que és complex això de la governança de la ciència i veiem que d'una banda fa falta estabilitat, però d'altra banda també fa falta flexibilitat i autonomia o certa autonomia dels actors científics. S'ha de fer una governança que compleixi amb aquests tres pols, amb aquestes tres potes de governança. Això què ha provocat? Doncs normalment ha provocat la creació d'agències. Les agències, generalment, no sempre, però generalment, permeten doncs tenir aquestes tres potes relativament fixes, no? L'estabilitat, la flexibilitat i l'autonomia. El que passa que, després podem parlar també, doncs hi ha països on les agències funcionen de fa molts anys i molt bé, per exemple, a Regne Unit, on tenen els Research Councils, que es distribueixen per matèries i, a més, tenen un board de comunicació entre ells. A Alemanya funciona molt bé el tema de les agències en l'àmbit de la gestió. En el nostre cas, funcionen en alguns casos millor o pitjor, i si voleu després podem parlar de l'Agència Estatal de Recerca, que vaja, des del meu punt de vista no és ben bé una agència tal com s'entén en altres països europeus. Per no allargar-me, si et sembla, i poder donar la paraula al doctor Rovira i després obrir el debat, dues notes sobre el tema de la planificació. El tema de la transferència el podem deixar per més endavant i fins i tot potser tu pots aportar-nos moltes més coses.
Planificació, fonamental pel que deia fa un moment. Els agents científics han de saber a què s'atenen a 1, 2, 3, 4, 5, 10 anys vista. Aquesta planificació ha anat millorant amb el temps, en el sentit de que fa uns anys cada país europeu feia la planificació com volia i amb el contingut que volia, i la Unió Europea, precisament perquè ha vist que la política científica ha de respondre a uns reptes socials i econòmics, ha creat o va crear les estratègies d'especialització intel·ligent. Què vol dir això? Vol dir que obliga els estats a fer unes planificacions de recerca amb un procediment concret, on en el procediment de creació d'aquesta estratègia intervinguin tots els agents de la ciència, les empreses, les universitats, etc. I no només han d'aprovar-se amb un procediment concret, sinó que, a més, han de tenir un contingut concret. La Unió Europea diu als estats, us heu de centrar en les prioritats científiques europees per poder rebre fons FEDER, que són els principals de recerca, prioritats que, entre les quals està, per exemple, l'envelliment de la població, l'economia sostenible, etc. I no només això, sinó que el segon eix d'aquestes estratègies seran les vostres, els sectors més potents que tingueu en cada regió. Si a Catalunya és la salut, doncs l'estratègia ha d'estar adreçada al tema de la salut i d'altres, no? Els que es considerin sectors més potents. Què ha passat a la pràctica? Que això ha funcionat molt relativament. Molt relativament. A excepció d'Alemanya, altres països com Regne Unit, com Àustria, com el propi estat espanyol o Catalunya, és cert que tu mires les estratègies, mires el RIS3-CAT, que és el nostre, diríem, o ja et dic, també l'estratègia espanyola o d'altres, i dius, sí, estan centrades materialment en els aspectes més potents de cada estat, però paral·lelament hi ha altres sectors que no són potents i també estan. Per què han fet això els governs? Quan els hi preguntes et diuen una cosa que és bastant òbvia, diuen, és que si no posem aquest sector el condemnes, perquè ja no rebrà cap fons europeu que és d'alguna manera el principal proveïdor de diners a la ciència. Per tant, això és el que ha passat. Jo ho deixo aquí, perquè probablement ja he passat del quart d'hora. Tinc moltes més coses a comentar, però segur que tenim ocasió. Llavors, segur que després n'hi ha en sortim. Segur. Donem doncs la paraula al doctor Lluís Rovira, que té, com vostès saben, de la institució Cerca, i per tant, endavant. La primera cosa que vull dir és que em sento entre amics i amigues, perquè això està bé, sempre. Molta de la gent que hi ha aquí, i en aquest mateix sentit, si no us sap greu, ens anomenem Lluís. Molt bé. I tant. Va, perfecte. I només faltaria. I tant. Pot ser més útil. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo entrarem breument en algun dels punts que has tocat, Laura, però sí que volia fer una mica de donar la meva visió de quina és la recerca actual a Catalunya, que això podria portar dies de debat, però amb una visió molt, molt sintètica i sobretot com hem arribat aquí. No? Jo crec que a Catalunya es caracteritza la recerca o el model de recerca que tenim, primer, perquè hi ha hagut un gran respecte per tota la història d'aquest model. És a dir, el nostre model era inexistent fa 30 anys, per simplificar, i s'ha construït en aquestes últimes 2-3 dècades. Llavors han anat passant coses i tothom que ha anat tenint responsabilitat en matèria de recerca ha estat prou respectuós amb el que havien fet les persones amb la responsabilitat anteriorment. I això ha donat lloc al que tenim avui a Catalunya. Val? Per tant, diguem-ne que una de les característiques del nostre sistema és que és acumulatiu a nivell històric i, per exemple, ara, en aquests moments, estem celebrant el 30 aniversari d'alguns centres de recerca que es van crear en el seu moment. Val? Per tant, això està passant. Una altra cosa a dir és que normalment la recerca es fonamenta on hi ha persones de valor, persones amb talent, com s'anomenen habitualment. Llavors dèiem que mai com ara hi ha hagut tant talent a Catalunya i tanta gent amb coneixement elevat. No? I una mostra d'això, aquest any, per aquests atzars, vaig participar en un acte de lliurament de premis als alumnes de la selectivitat o de les proves de les PAU, i bueno, allò era impressionant. Allà veies
nanos que quan els donaves el diploma els preguntaves, tu què vols fer? Jo vull fer matemàtiques i física al mateix temps, no? Jo vull fer aeroespacials, bueno, de tot, no? Absolutament de tot, també humanitats, també socials, però també dobles titulacions. Clar, veus això i veus aquestes notes de selectivitat o de les proves de les PAU i penses, ostres, és impressionant, no? Per tant, diguem-ne que en aquest sentit el sistema té, hem de ser optimistes perquè tenim un cert futur garantit per la qualitat de les persones que aniran arribant en aquestes posicions d'investigadors, de responsabilitats, etc. Per tant, hi ha una bona trajectòria futura de tot això. Dit això, també el nostre sistema, siguent autocrítics, és un sistema creixent, expansiu, per tant, està anant a més, però és un sistema on encara li falten coses i encara no és prou madur. Llavors, quan establim aquestes comparacions amb altres estats o amb altres amb estats o amb altres països, aleshores, de vegades veiem que ens falta un cert marge de finançament dedicat a la recerca respecte al PIB, que potser ens falta haver fet una reforma universitària que encara no s'ha fet en aquest país, però bueno, just al pis de baix, em sembla, avui a les 12, segurament algú se n'ocuparà d'aquest tema. Esperem. Esperem. Però, en canvi, Dinamarca ha fet una reforma, Finlàndia ha fet una reforma, la Universitat de Montpellier s'ha fusionat amb no sé quantes universitats i ara és la quarta de França. Això aquí no ho hem fet. I si no ens espavilem, tindrem la recerca a diferents velocitats. Jo crec que tampoc com a país això no ens ho podem permetre. Amb tot el carinyo, I no parlaré avui només de les universitats, perquè jo crec que hi ha moltes coses a dir per a tothom, no? En tot cas, és un país on hi ha, Catalunya, on hi ha hagut un consens molt important amb la recerca. La recerca s'ha situat com a prioritat de govern en diverses ocasions en aquests darrers 30 anys. I jo crec que això ha donat impulsos, no sempre sostinguts en el temps, però sí impulsos que ens han permès arribar a on som ara. I aquí hi ha un punt on discrepo una mica amb una cosa que ha dit la Laura, i és que el debat que feia sobre a quina conselleria o a quin ministeri és millor que recaigui la responsabilitat de la recerca. Jo crec que sí, que això és important, però en etapes inicials de conformació d'un sistema, com ha estat Catalunya en aquests primers 20-30 anys, jo crec que el que és molt important són les persones que tenen la responsabilitat de fer això, i potser no tant el ministeri o l'estructura que ho ha de fer. La persona és crucial. Si és una persona al primer nivell polític, és una persona capaç de convèncer a les altres persones a primer nivell polític, aleshores hi haurà finançament per la recerca i aleshores això serà una prioritat de govern. I aquest és un dels reptes de país que tenim avui a Catalunya. Seguir mantenint aquesta prioritat de la recerca dins del govern català. I no només ara, que estem a uns dies o estem en un context de referèndum, de mobilització política i social, sinó del que vindrà després, no? Perquè després podem tenir escenaris on sigui molt important definir un model de país, i aleshores serà crucial tenir la persona que tingui aquesta responsabilitat de discutir-se amb els seus iguals a govern i tirar endavant totes les accions del món científic i d'educació superior, no? Per tant, això és molt, jo crec, important en el nostre sistema. I al mateix temps, també volia fer un comentari sobre les agències. En països com Regne Unit o els Estats Units, les agències són crucials, no? Allà el que es coneix és el NSF, el NIH i aquest tipus d'agències. Per què? Perquè són agències prou independents de govern, que tenen uns contractes programa de 4 o 5 anys que reben el finançament per aquests períodes, i perquè, a més, els nomenaments dels caps d'aquestes agències no coincideixen amb el timing polític. És a dir, que són experts professionals fora de la dinàmica política. Llavors, aquí no estem a aquest punt. Aquí, en aquest model acumulatiu que dèiem abans, hem construït agències, i en tenim unes quantes, però no estem en el... I algunes, també us diria, o la majoria, tenen contractes programa amb el govern, això és cert. Però jo diria que encara no estem prou deslligats dels esdeveniments polítics perquè aquestes agències siguin prou autònomes i amb pressupostos prou generosos per portar a terme una tasca
de manera independent. Però bueno, potser serà un dels escenaris de futur als quals arribarem en aquest país. Altres reptes que tenim a la recerca catalana no solucionats, en aquest punt d'autocrítica que us deia abans i que també us deia que repartia una mica per tothom. No? El rol de la dona a la recerca i a la universitat. No hem parat atenció a això, històricament. I això és crucial. Si en el nostre sistema, actualment, encara hi ha limitacions perquè les dones investigadores i universitàries que porten molt valor puguin estar a la primera línia de responsabilitat. Si això no ho solucionem, perdem opcions de país, perquè perdem talent i perdem gent extremadament valuosa. Per tant, és urgent que a poc anem fent també reforma en aquest punt i anem situant les dones de valor, investigadores universitàries, en els llocs que els hi corresponen, i a govern, a tot arreu. Per tant, això és un repte de país necessari si volem créixer amb qualitat, que és el que volem. Per sort, la recerca i les universitats van funcionant relativament bé. I alguns estudis ens indiquen que cada euro públic invertit en aquest sector és multiplicat per 1,5, amb un rang de 1,5 a 3 aproximadament, segons el tipus d'institució on va caure aquest euro. Per tant, una cosa que sí que podem dir és que el nostre sistema, malgrat ser imperfecte en els moments actuals, té aquest efecte multiplicador. Per tant, tot allò que li cau de diner públic és capaç de captar altres recursos i anar molt més enllà. Per tant, és rendible a nivell de govern tirar per la banda de la recerca i de les universitats. El que passa que, clar, també estem en un context on no podem desatendre la salut, no podem desatendre l'educació, no podem desatendre les necessitats socials, per exemple. Per tant, al final és un equilibri on el govern dedica els diners que té en cada moment. Però bueno, com a mínim sí podem dir que el nostre sistema és rendible, i no només això, sinó que vistos indicadors, per exemple, nosaltres ho hem fet des dels centres de recerca, entre l'any 11 i l'any 15, això és creixent. Val? Per tant, cada vegada és més rendible posar diners en aquest sistema, perquè cada euro que posem cada vegada capta més euros externs. Per tant, això crec que és una bona notícia de que estem en un sistema creixent, com deia, imperfecte, però creixent. Alguns altres reptes que tenim, i ara miro una mica el que és l'administració pública de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat, de retruc, és que encara tots tenim la sensació que tenim un sistema massa burocratitzat. Molts dels processos, moltes de les accions que volem fer amb els centres de recerca, amb les universitats, amb tirar endavant convocatòries de recerca, etc., encara necessiten molts passos, que òbviament són passos molt garantistes, però hem d'intentar ser igualment garantistes i simplificar els processos. Això és fonamental perquè els investigadors i les persones de centres i d'universitats que realment tenen el talent suficient per fer una recerca de molt alta qualitat puguin dedicar-se a fer això i no a pensar com solucionar aquest problema que ara em trobo perquè em demanen això o perquè cada mes haig de reportar això que ja ho reporto a més a no sé on i aquest tipus de coses. Per tant, hauríem de fer un esforç de simplificació que històricament s'ha fet algunes vegades en algunes institucions a Catalunya, però hem de seguir, des del meu punt de vista, avançant amb això. I de fet, alguns informes d'experts europeus a l'Estat espanyol, crec que era de l'any 2014, si no m'equivoco, també apuntaven en aquesta mateixa direcció. Per tant, aquí hauríem de, jo crec, fer algunes discussions multidisciplinars on hi participin persones de l'administració, persones del món del dret i juristes, persones del món de la recerca i entre tots intentar veure on tenim aquests colls d'ampolla, que hi són, i veure com desbloquejar-los perquè tot flueixi de manera més ràpida. I llavors aquí guanyarem perquè podrem dedicar encara més temps a les activitats de recerca i menys a processos administratius
que insisteixo, molts són garantistes, per tant són necessaris, però potser es poden fer d'altres maneres. Un altre repte que tenim al nostre sistema és l'avaluació institucional. En alguns casos hem iniciat aquest camí d'avaluar les nostres institucions amb una mentalitat del que els anglosaxons anomenen l'accountability, no? Anem a rendir comptes amb la ciutadania pels diners públics que es gasten en aquestes institucions. Això en algun cas s'està fent, però no s'està fent a tot el sistema ni a totes les institucions del sistema. I quan abans dèiem potser caldrà una reforma universitària, jo crec que aquesta reforma hauria de contemplar aquests aspectes i estaria bé que se'n parlés. El que ens hem adonat és que aquests processos d'avaluació generen dinàmiques absolutament constructives allà on es fan i la gent s'il·lusiona. No vull dir que tothom estigui absolutament emocionat, però les institucions, perquè sempre trobes punts de millora, però si tu bases l'avaluació amb recomanacions de millora i al cap de 4 o 5 anys mesures què s'ha fet respecte a això, normalment, us puc dir per l'experiència que tenim, que això dona resultats espectaculars. I n'estem, jo crec que n'estem molt contents de com algunes institucions s'estan comportant respecte a això. Jo tampoc no m'allargaré molt més. Senzillament faig una pinzellada al sistema de centres, perquè entenc que hi entrarem posteriorment en el debat que tindrem. Fins ara he tractat a nivell general el sistema de recerca. El sistema de centres que tenim, una vegada més, és acumulatiu i històric. Actualment tenim 41 centres cerca, sota aquest paraigües de programa cerca de la Generalitat de Catalunya. És un programa que s'ha fet, i això vull recalcar-ho moltíssim perquè jo crec que és la base, no? S'ha fet amb la generositat de les universitats catalanes, de la Generalitat de Catalunya i d'altres patrons que hi participen. Si no fos així, no estaríem avui parlant d'això. I quan dic generositat, vull dir aportació de recursos d'una manera o d'una altra. Aportació de professorat adscrit, aportació de fons basals, aportació de diners per comprar infraestructura o per fer edificis o per moltes coses més, o pacients per fer assajos clínics per part dels hospitals. Però en tot cas, és un sistema basat en la generositat dels diferents actors del sistema. I el dia que es trenqui aquesta generositat, ens en ressentirem. És un sistema encara fràgil. Si algunes universitats, si alguns hospitals decideixen no jugar a això, jo crec que tornarem a un sistema més atomitzat en alguns aspectes i menys productiu i menys multiplicador, com us deia abans. Per tant, jo voldria convèncer a qui no ho estigui encara de la bonança de jugar plegats amb plataformes més grans, més visibles internacionalment i que ens donen més força arreu i que permeten captar gran nombre de recursos. Per tant, el sistema cerca s'ha basat en aquesta generositat i consens. El sistema cerca és molt jove, malgrat algunes institucions tenen 30 anys, la institució cerca és del 2010, per tant, estem a les nostres primeres etapes encara. Llavors, una de les primeres coses que s'ha fet és aquesta avaluació institucional ja l'any 2012-2013 i ara estem repetint a 2016-2017-2018. Per tant, és una bona manera de monitoritzar com anem. És un sistema també imperfecte, com us deia abans, perquè aquesta visió històrica dels centres fa un repartiment de fons basat en aquesta història i no basat necessàriament en la performance, no? en el desenvolupament i la consecució de fites científiques i de reptes, i això ho hem de canviar. No s'aguanta. No vull dir que li hagin de donar la volta al mocador d'un costat a l'altre, però sí que jo crec que tots tenim el deure de pensar la manera de, tot i conservar les característiques històriques del nostre sistema, donar-li la volta per assolir poder fer una distribució dels fons, o com a mínim de fons addicionals, a partir d'allò que s'aconsegueix a cada una de les institucions i de la capacitat multiplicadora que té cada una de les institucions. Si no ho fem així, aquest sistema fràgil
se'ns desfarà com un sucre, perquè no podrem convèncer les persones que hi són aquí, que tenen talent i que hi són en projectes ambiciosos i importants. Val? Llavors és un sistema molt autònom, un sistema on cada institució té una entitat jurídica pròpia, consorcis, fundacions, ho deixo aquí perquè després probablement en parlarem més endavant, gran capacitat d'acció per part del director de la institució, i així és volgut, uns patronats i òrgans, o òrgans de govern amb intervenció de la intervenció amb presència i participació de la Generalitat, m'estalvio la paraula intervenció, que potser hi podem entrar més endavant, però sí, on la Generalitat hi participa molt activament i té un cert, jo diria, lideratge, malgrat en alguns casos no tenir la majoria d'aquests patronats o òrgans de govern, però jo crec que el lideratge hi és, en qualsevol cas. I per tant, diguem-ne que és un sistema a nivell jeràrquic molt descentralitzat, amb una certa, amb un cert lideratge, si em permeteu, per competències del propi govern, i és un sistema basat en aquest accountability, en aquest rendiment de comptes, que al final és el que ens interessa poder explicar tot. Aquest sistema està creixent, aquest sistema conjuntament té un pressupost anual de 400 milions d'euros, una mica superior a 400 milions d'euros i uns actius al voltant de 1.000 milions d'euros, i creixent. I creixent no per les aportacions públiques, que com sabem, bueno, des dels anys de crisi estan més o menys congelades, sinó per tot allò que s'aconsegueix i som capaços de multiplicar entre tots addicionalment. Val? També és un sistema que ha estat capaç d'atraure les accions de mecenatge i les donacions, i aquí també és, probablement ens puguem entretenir després una mica més, perquè hi ha punts a comentar segons el tipus d'institució, i és un sistema que està començant a tenir els seus pics de qualitat dins i fora del sistema. I acabo potser, si, potser amb això per no allargar-me excessivament. Aquest sistema ha estat capaç d'exportar investigadors tan prestigiosos com Josep Baselga i Joan Massaguer als Estats Units, que són líders mundials en les seves àrees de càncer i biologia molecular i que estan dirigint institucions als Estats Units, i no qualsevol institució, sinó institucions punteres als Estats Units. Per tant, el que us deia abans, el talent és imprescindible i el talent el tenim, l'hem de gestionar. Jo, si us sembla, ho deixo aquí i anem entrant en el detall. Doncs va, anem entrant en el debat, perquè em sembla que tots dos heu dit tantíssimes coses que més que acabar 11:45 podríem estar aquí tot el divendres i tot el cap de setmana, segurament, però deixeu-me enganxar una mica això del talent últim que deies, llavors ja han sortit les coses i vosaltres mateixos allò de feel free, però anem per això del talent, perquè molt sovint diem a Catalunya tenim molt talent, però també és veritat que durant els anys de crisi hi ha hagut talent que ens ha marxat. Ens ha marxat, no precisament, diguem-ne, com pels casos del doctor Massaguer o doctor Baselga, sinó que ens ha marxat perquè s'ha hagut de, disculpeu-me l'expressió així més col·loquial, s'ha hagut d'anar a buscar la vida. Com ho fem en un sistema de recerca català que volem que creixi, que volem consolidar i que volem que, no? que tenir-lo com a un dels motors de l'economia catalana, perquè aquest talent que ha marxat, si és que vol tornar, pugui tornar? Quines eines tenim perquè aquest talent ens pugui tornar a casa? Començo jo, ell segur que també... Vosaltres mateixos, És a dir, en tot cas, serem molt coincidents probablement amb el que direm, a part de que ja ens coneixem i hem parlat altres vegades, perquè la intervenció que ha fet, ja estic molt d'acord amb moltes coses que ha dit, si de cas després podem comentar algunes. Però començant per pel que deies de la retenció del talent, no? Jo crec que certament hem patit una fuita de talents evident, però, i que aquesta fuita de talents ha estat especialment clara en època de crisi, però que ja abans començava a passar. Jo lligo això una mica amb el que comentava Lluís de la burocratització, d'una banda, del sistema, és a dir, la gestió pròpia del sistema de recerca, i amb que cada centre sigui independent per utilitzar els diners que assoleix per poder-los reinvertir en aquest talent. Jo crec que són dos eixos importants, segur que hi ha d'altres, però per mi aquests són els dos més importants per retenir el talent. Per què? Primer, començant pel segon, si tu ets un centre
que actues bé, que fas bona ciència i que tens diners per contractar gent, has de tenir un sistema que et permeti d'una forma flexible, parlava jo a la meva intervenció de la necessitat de flexibilitat en la gestió de la ciència, que et faci flexible, que sigui prou flexible com per poder captar el talent de la manera més adequada. És a dir, no seguint uns paràmetres burocràtics i aquest programa concret i ha de tenir aquests màsters i aquests punts i venir d'aquí o d'allà, sinó que pugui reinvertir-lo d'una forma molt més àgil i molt més flexible que no pas ara, no? Que ara et diuen, mira, ara tens una persona que et ve amb aquest projecte concret, a més ell té els diners i tu no pots fer res més que tenir-la allà i encara gràcies, no? Jo crec que aquest és un punt important, com el propi centre pot retenir el talent a través de la gestió dels seus propis recursos. I l'altre, el que comentava fa un moment, jo en la meva època d'adjunta al síndic de Greuges sempre deia, dic, l'important no només són els diners que tens, sinó com els gestiones. Si tu tens una gestió burocratitzada, com comentava el Lluís, et desincentiva a buscar gent, a posar en marxa projectes, i això és el que passa moltes vegades en el cas del talent que ara està treballant a fora. Si tu te'n vas als Estats Units, molt probablement et serà molt més senzill portar a terme el teu projecte, per molts motius, estaràs més en contacte amb les empreses, aquestes empreses donaran més diners, no tens una administració que et va dient quines passes has d'anar seguint, et serà molt més fàcil fer recerca a fora que no pas aquí a dintre. No perquè no tinguis els diners, sinó perquè el propi sistema d'alguna manera t'està com, ara anava a dir aixafant, no és que t'estigui aixafant, però t'està posant una mica de traves. Això no ens ho trobem només en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit de la universitat, els professors d'universitat ens ho diuen mil vegades, no? Qui m'ha mandat a mi meterme en esto? Perquè dius, ostres, jo el que volia fer és unes jornades internacionals i portar aquesta gent, etc. I m'estic trencant les banyes perquè ara... I et poses a escriure un horitzó 2020, per exemple. Exacte, no? Justament, exactament. Per tant, jo crec que aquests dos elements, des del meu punt de vista, són importants per retenir el talent. No sé si... Okay. Coincideixes o no? Prou. M'alegro. Però permeten que m'allargui una mica. Ja, sobre el talent, a veure, la diàspora investigadora catalana no és una cosa nova, sinó que l'hem tingut sempre. I aquí segur que tots tenim al cap noms com Manuel Cardona, Miquel Salmerón, Andreu Mascolell o Valentí Fuster. Entre molts d'altres. Llavors, potser una primera pregunta que ens podem fer és... Primer, com aquestes persones al llarg de la seva trajectòria científica han interactuat amb la política científica catalana, val? I ho han fet de diferents maneres, catalana o espanyola, ho han fet de diferents maneres, jo crec que prou exitosament, jo diria que tots ells, i altres coses que ens podem preguntar és, ens ha anat bé que estessin a fora, ens hagués anat bé que haguessin estat aquí abans, coses d'aquest estil. El que vull arribar és, no que la gent es mogui és necessàriament sempre una cosa perjudicial pel sistema català. No vull dir amb això que estic emocionat de que centenars d'investigadors catalans joves hagin marxat a fora perquè aquí potser no han trobat oportunitats suficients. També sóc conscient de la realitat de les coses. Però sí que li vull donar molt valor en aquesta diàspora científica catalana que des de fa dècades, més enllà d'aquests 30 anys que dèiem que hem anat fent coses a Catalunya, hem tingut a fora, no? Però sempre ens han ajudat i molts d'ells han tingut l'oportunitat de tornar. El talent de la banda alta sempre té el recurs per tornar. I no vull ser desagradable amb la rotunditat d'aquesta afirmació, però el talent de la banda alta mai tindrà un problema, perquè sempre hi haurà diners o europeus o de la pròpia institució via Generalitat o via qui sigui, que estarà convençut aquella institució de que val la pena portar aquesta persona, perquè la capacitat multiplicadora d'aquesta persona superarà amb escreix la de la mitjana de la seva institució. Per tant, qualsevol faria l'esforç de portar aquella persona determinada a la seva institució. I això està passant. Això, en casos més o menys puntuals, està passant a moltes de les nostres institucions. Es fa mans i mànigues perquè algunes persones realment brillants puguin venir aquí. Que no tots són catalans de la diàspora, alguns no són catalans de la diàspora, però igualment també
venen a Catalunya i són, conformen aquesta cohort de talent que tenim a casa nostra. Per tant, això és molt important. A veure, també hem anat creant institucions que han permès la captació de talent. Als anys 90, quan comptàvem els centenars d'investigadors que teníem catalans a l'estranger, el màxim que podíem fer en aquell moment és, al voltant de Nadal, convidar-los a venir al Palau de la Generalitat a fer un discurs per part del conseller de torn i a dir-los que estàvem molt contents que estessin treballant en recerca i que potser algun dia podrien tornar. Això és el que es feia als anys 90. Posteriorment, s'ha creat la ICREA, els centres de recerca han tingut també molta capacitat de captació de talent, les pròpies universitats, i ara hem anat captant moltes persones i hem anat generant els slots, les posicions, perquè puguin ser ocupades per aquestes persones. Òbviament, no podem, com a sistema, donar satisfacció a tothom que marxa, però crec que tampoc seria desitjable. Potser ho podríem fer més i seria desitjable fer-ho més. També estaria d'acord amb això, i hauríem d'anar engrandint el nostre sistema a partir de persones de les quals no hauríem de prescindir. Però, insisteixo, com a mínim, el talent de la banda alta, jo consideraria que l'anem captant, o com a mínim el tenim localitzat, perquè en algun moment, donades les circumstàncies i tenint els finançaments de les institucions, etc., prou sanejats, els puguem fer tornar. Jo volia complementar una mica el que diu el Lluís, i és que coincideixo en que el talent de la banda alta doncs el podem tenir relativament assegurat. El problema que tenim probablement és el del mig, no? Aquests estudiants de la selectivitat que volien fer matemàtiques i física, etc., què es trobaran quan acabin la carrera i on hauran d'anar a parar. Jo crec que aquí hi ha un element del qual no hem parlat, però que tots coneixem, que és la relació entre la recerca i la universitat, no? Clar, aquest talent que després està als centres públics d'investigació o que al mateix temps està al centre públic d'investigació i a la universitat, aquest talent que pot ser de la banda molt alta o de la banda mitja, la del gruix, costa de retenir per al propi sistema i en aquest cas ja universitari. Ara ja obriríem un altre diàleg, potser podria ser un altre tema. Si ara comencem a parlar d'universitat, doncs ens anirem per una altra banda. Però una de les qüestions que hem de replantejar-nos és com retenim el talent a la pròpia universitat. Perquè si retenim el talent a la universitat, assegurem aquest talent també als centres públics d'investigació. De fet, això lliga amb una cosa que comentava el Lluís fa un moment, no? Que és la interacció entre la universitat, la Generalitat, els centres d'investigació, els propis hospitals, com diríem, sector una mica autònom de la recerca. Sobre aquest punt, connectat amb el talent, però no només, doncs voldria detenir-me mínimament, no? Què ens trobem a les universitats? Ens trobem que hi ha uns centres, com poden ser el CERCA, que s'estan nodrint de professors universitaris, que això està molt bé, és a dir, jo estic plenament d'acord amb el que comentaves, Lluís, de que hi ha d'haver una interacció, o no a simbiosi, més que una interacció entre recerca i universitats, però hem de resoldre els problemes dels dos àmbits, dels centres d'investigació i de les universitats. Perquè si ens centrem en els problemes de finançament, de retenció de talent, etc., que tenen els centres d'investigació i no pensem en la universitat, no ho estem fent bé per aquesta simbiosi que hi ha d'haver. I del revés tampoc ho faríem, és a dir, no podríem plantejar un model universitari d'excel·lència, de retenció de talent, etc., sense tenir en compte que ha d'anar de la mà dels centres d'investigació. I en el tema del talent, jo crec que la pota de les universitats ara és una pota, com bé deies, que és gairebé desolador mirar què és el que està passant en els últims anys a les universitats catalanes, ja no parlo de les espanyoles, que ve donat no només per una manca de recursos, que també, i molt clarament en molts casos, sinó amb la manca d'actualització, per dir-ho d'alguna manera, que han tingut les universitats en els últims anys. No?
Deies abans, Laura, que si la gestió és molt burocratitzada, desincentiva. No? És a dir, és evident que per qualsevol centre de recerca, o fins i tot per qualsevol grup de recerca que estigui en una universitat, la gestió d'aquesta recerca, a vegades, passes moltes hores, com diem col·loquialment, fent paperassa i buscant els recursos que et permetin fer aquesta recerca. En algun moment de les vostres intervencions heu parlat de mecenatge, heu parlat de diferents fórmules, anem una mica aquí, és a dir, estirem una mica d'aquest fil i parlem de quines són les fórmules que vosaltres us sembla o les vies que vosaltres us sembla que facilitarien aquesta recerca, perquè al final si la volem consolidar també hem de fer, no?, que els recursos arribin a la recerca potser una mica més fàcilment. Jo, segur que teniu idees de com això es podria resoldre. Ja, si em permeteu, començo amb una anècdota, una llicència, que no voldria ferir, les que vulguis. Sensibilitats a ningú, però jo sempre recordo a mitjans dels anys 90 quan es va crear la Universitat Oberta de Catalunya, no?, que ho va fer l'exrector Ferreter, Gabriel Ferreter, i ho va fer absolutament d'una manera imaginativa, creativa, estudiant les lleis, però diguem-ne que cavalcant damunt de les lleis i anant per... I jo de tot això sempre en trec una frase que és la tàctica Ferreter, no?, que és anar a portar el context jurídic al límit per poder fer allò que tu vols fer dins del marc de la legalitat, però encara que sigui, diguem-ne, al límit, no?, del que és permissible. Però penso que és un exemple molt demostratiu de com a vegades pots tensionar una mica el sistema sense fer res mal fet i acabar tenint resultats molt, molt favorables per fer determinades coses. Bé, dit això, jo crec que la desburocratització és absolutament necessària. Si passéssim una enquesta entre els professors universitaris i els investigadors dels centres, probablement aquest tema sortiria i sortiria de manera important. I ja no us dic si el passéssim entre els gerents de les institucions, que aleshores segur. Que sortiria dels primers. Aleshores, aquí sí que ens cal un esforç de país. I si aquest 1 d'octubre que tenim al davant serveix per fer un canvi de paradigma, farem un mal favor al país si aquest punt no el toquem. I segurament, jo crec que soc conscient que hi ha molta gent aquí de l'administració pública, i ho dic amb tot el carinyo, però és un, jo crec que és un deure que ens hem de plantejar i que hem d'abordar entre tots. D'entrada, hauríem de pensar en noves fórmules d'entitats jurídiques per a les nostres institucions, perquè si seguim aplicant les lleis actuals sobre algunes d'aquestes entitats jurídiques, per exemple els consorcis de recerca, que són una minoria però estan vius i precisament coincideix amb aquestes institucions que tenen 30 anys, la majoria d'ells, són organismes molt intervinguts per les administracions públiques, on se'ls demana garanties absolutes de cada passa que fan en un sentit o en un altre, i a més amb l'agravant que, per exemple, quan algú vol fer una donació a un d'aquests consorcis, no té cap desgravació, cap bonificació fiscal, excepte que surti en una publicació del BOE on només hi ha quatre coses excepcionals assenyalades, no? I, òbviament, cap de les nostres. Aleshores, clar, això és un absurd. No podem tenir grans institucions de recerca amb milers d'investigadors, com tenim a Catalunya, alguna d'elles, que sigui un consorci, que estigui absolutament paralitzat per tota aquesta càrrega administrativa, i que a sobre, quan un donant vol donar, no sé, el que sigui, una sèrie de diners per fer un programa científic, aquest donant li costa 1,8 vegades més car fer-ho amb un consorci que no fer-ho amb una fundació de recerca, per exemple, no? Això no té sentit. O sigui, coses com aquesta haurien ja d'estar arreglades avui per avui, no? Per tant, si el dia 1, diguem-ne, les coses avancen i ens hem de plantejar un nou estat, apostes per una llei de mecenatge que permeti... Per suposat, i si no surt bé l'1 d'octubre, també aposto per una llei de mecenatge que sigui sensible a aquestes coses. O sigui, en qualsevol cas, això s'ha de tractar, no?
Sortirà que sí, no, eh? Però... segur que sí, seguríssim que sí. En tot cas, deixa'm només posar una punta, eh? El tema de la burocratització i la possibilitat d'una llei de mecenatge que faciliti, diguem-ne, donacions, per exemple, no tan sols afecta la recerca, afecta de manera enorme, per exemple, també el món de les ONGs i el món de la societat civil. Vull dir que, diguem-ne, una llei com aquesta hauria de resoldre diferents mons, eh? Avui, perquè parlem de la recerca, només era un parèntesi. Però és evident que afecta moltíssima gent. Si no tenim aquestes eines lubricades, no podem competir amb altres contextos on això és absolutament normal. Perquè allà, donar diners vol dir que gairebé t'estalvies el mateix import amb impostos. I aquí no, aquí si els dones a un consorci no recuperes res. Ho dones tot, que de fet és la teva voluntat donar-ho, però és una donació molt més cara que no pas si la dones a un altre tipus d'institució. No? Per tant, això s'ha d'arreglar. Però altres temes, ho dic perquè n'hi ha diversitat d'aquests. No? No pot ser que la legislació bàsica espanyola acabi restringint la capacitat de creixement d'algunes institucions de recerca públiques. Val? Tenim un tema que col·loquialment anomenem la massa salarial, val? I això els que estem al sector públic tots ho coneixem molt. Òbviament no totes les institucions estan en la mateixa situació econòmica i algunes poden i altres no poden, per diversos motius. Però si una institució realment pot créixer, per què aquella institució no hauria de poder augmentar la seva massa salarial i poder contractar més investigadors, si convé, de manera indefinida? Això, avui mateix, és difícil de resoldre en el nostre entorn. Per sort s'han buscat solucions, perquè, com deia, la tàctica Ferrater sempre funciona. I per sort hi ha gent que l'aplica de manera molt brillant. Però l'esforç és gigantí. O sigui, realment hem d'intentar buscar altres fórmules. I una vegada més, quan tinguem la capacitat com a país de legislar sobre aquests punts, jo crec que serà necessari fer-ho de manera diferent a com s'ha fet fins ara. Perquè és que si tractem igual una institució de recerca que una institució, no sé, del sector del transport metropolità, doncs potser els efectes seran molt diferents en un costat i a l'altre. I si nosaltres volem captar talent i no el podem portar perquè la massa salarial ja està tancada i no la podem fer créixer aquell any, això és un desastre. No? Per tant, jo crec que amb alguns d'aquests punts haurem de fer encara molta feina. Jo, per seguir el que diu el Lluís, coincideixo amb els dos punts que ha posat sobre la taula, no? És a dir, les restriccions que venen per part de la legislació bàsica de l'Estat. Us comentava amb la meva inicial intervenció, no? Que quan parlem de competències en matèria científica tots anem a veure Fomento de la Ciència, podem fer de tot, però que hi havia molts altres àmbits on l'Estat de moment té capacitats que coarten les capacitats científiques de Catalunya i d'altres comunitats autònomes. No? Els exemples que ha posat el Lluís jo crec que són claríssims i que lliguen també amb el que deia fa un moment, no? de tenir uns diners aconseguits a partir de la recerca i de la bona feina que després no pots reinvertir en contractar gent. Amb uns límits salarials, a més, que et determinen i tu no pots dir només que aquest senyor a Alemanya cobra 4 vegades més. Jo li vull pagar 5 perquè si no, no me viene. No? És a dir, jo crec que això és important, s'ha de solucionar, sigui l'escenari que sigui d'aquí uns dies. I l'altra qüestió que deia relacionada amb els consorcis, un altre cop el mateix, no? Parlàvem de la necessitat de flexibilitat en totes les estructures científiques i en el cas del consorci doncs, hi ha moltes restriccions que posen pals a les rodes a fer ciència. Per tant, insisteixo un altre cop en aquest vessant de la flexibilitat i amb un element que ha anat sobrevolant les nostres intervencions però que ara ha posat molt, molt clarament sobre la taula el Lluís, no? Que és la diferència entre una institució de recerca i qualsevol altra institució. Sí. Jo, per exemple, dono classes a comunicació audiovisual i quan parlo d'indústries audiovisuals doncs, també tenen unes característiques molt específiques que s'han de tenir en compte i que no les pots comparar amb l'agricultura doncs, perquè són coses molt diferents amb una idiosincràsia molt, molt diferent. Dit tot això, jo volia també fer com a mínim dues acotacions que de vegades jo crec que no se li donen, no es diuen massa. No? S'ha de modificar la llei de mecenatge pels motius que s'acaben d'exposar,
Però deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, nosaltres no som Estats Units. És a dir, que nosaltres no tenim una... Nosaltres, al dir nosaltres, em refereixo a Espanya i ni Catalunya, no tenim una tradició de donació a universitats, a recerca, a hospitals, etc. La tradició fa molt, és a dir, ho comentaves en altres aspectes, no? La tradició científica del país fa que ara potser tinguem millor ciència que no pas altres comunitats autònomes. Doncs bé, la tradició de les empreses, de les fortunes catalanes i espanyoles en donar no és la mateixa que als Estats Units o que a França, per exemple. I després hi ha un altre element afegit. La nostra estructura empresarial és de pimes, fonamentalment, no? Que tenen unes capacitats econòmiques per invertir en innovació i en ciència que són més petites que les grans empreses que poden haver a països estrangers. Jo crec que això no ha de desincentivar ni molt menys la idea de donacions, de mecenatge, etc., però la nostra base ha d'estar complementada per unes donacions públiques que, en el nostre cas, probablement hauran de ser superiors que d'altres països que es poden sostenir amb aquesta base privada. Però fins i tot en aquesta línia desmitificar una mica. Tu te'n vas als Estats Units i certament hi ha molta donació privada, però també hi ha molta donació pública. L'Estat també dona molts diners a ciència que fa moltes coses i que potser no se'n parla tant com els centres privats d'investigació. Només volia fer aquestes acotacions pel tema del mecenatge. Potser tampoc tenim la tradició perquè tampoc s'ha facilitat. Per això deia que, no? No, és a dir, no estic ni molt menys contradint el que ha dit el Lluís, estic intentant complementar amb altres elements, perquè a vegades, d'una manera, diríem, voluntarista o amb ganes, no?, de dir, no, ara tindrem una llei del mecenatge o tindrem una modificació de la normativa que farà que tot sigui fàcil i tinguem més diners, segur que serà més fàcil, però hem de tenir en compte també quina és la nostra estructura socioeconòmica i empresarial, no? Que no vol dir que no pugui canviar, que no vol dir que no hi hagin d'haver polítiques adreçades a aquesta interacció amb les empreses, que de fet és un dels punts negres no només en el nostre país, sinó a països com Alemanya, no? Que potser podria ser el nostre referent. Ells també tenen molt problema de transferència de resultats i de col·laboració amb les empreses en innovació, malgrat, evidentment, estan en llum del que estem nosaltres. No? Jo, un petit aclariment, sense gastar molt temps, però no tenim molta tradició de mecenatge, és cert, però en tenim, i també de manera creixent, no? I darrerament estem molt contents perquè hi ha algunes institucions o persones individuals, via institucions a vegades, que estan fent donacions molt importants. I molt importants vull dir construir un edifici que val 25 milions d'euros, sí, sí, per exemple, i coses d'aquest estil. No? Per tant, això és un mecenatge molt important i que no és una cosa absolutament singular que només ha passat una vegada a la vida, no. Anem veient uns quants casos d'aquests que estan passant al nostre sistema i això és important. I la segona remarca sobre el que deies és no tenim la tradició, probablement perquè la tradició en recerca és encara recent, no? I aquí és on els alumni que han passat fent recerca i han pogut crear les seves empreses i fer-les créixer sobre una base del coneixement. Aquest és un dels perfils que són molt realment donants, no? cap a la pròpia recerca d'un país. Per exemple, en Gordon Moore als Estats Units, que és la persona que va donar lloc a la llei de Moore, no? Que deia que la capacitat dels microprocessadors aniria pujant d'una manera gairebé exponencial, i ho va dir, no sé si era als anys 60 o... I això s'ha anat complint fins a dia d'avui, no? Aquesta persona està fent donació, com que ha guanyat molts diners, està fent donacions impressionants a la recerca dels Estats Units, no només en el sector de la microelectrònica o dels computadors, sinó també en temes d'ecologia marina i coses d'aquestes, no? Per tant, és una mica el que esperaríem que d'aquí uns anys pogués passar aquí. I de fet estem davant d'una petita revolució, que potser no ens en donem compte, però les nostres universitats i institucions de recerca estan entrant amb la venda o la utilització del coneixement amb finalitats comercials i això portarà rendiments. N'està començant a donar, encara de manera molt tímida, però això creixerà. I això és
una de les properes revolucions que tindrem a la recerca i la tecnologia catalana. Parlem una mica de la transferència dels resultats d'aquesta recerca que es fa en els centres o que es fa fins i tot des de les universitats, no? Perquè és una de les grans, o un dels temes que tenim sobre la taula sempre. Sí, permet que continuï amb el que deia... Per això t'ho he agafat així. Per això t'ho he agafat d'aquí, eh? Sí, sí. Això no era un desastre fa 30 anys, que sí que ho era, sinó que també ho era fa 10 anys. Val? O sigui, és molt més recent que ens hem posat en aquesta matèria. Més enllà que la pròpia ciència, perquè la ciència bàsica, diguem-ne, ja l'hem fet bé des de fa un temps, però en canvi la ciència bàsica que dona lloc a productes comercials o aplicacions diverses, això ens ha costat més. Val? Però ara estem en un punt, no sé si dir punt dolç, però estem en un punt on estem començant a veure i a emprendre com es fa això. Portem uns anys mirant, fent benchmarking, mirant a fora com fan altra gent. Recordo un viatge que vam fer l'any 2013 a institucions d'Israel, on vam aprendre moltíssim i ens vam adonar d'allò que no sabíem fer, no? I en una reunió de síntesi després d'aquell viatge van sortir una sèrie de punts que la majoria d'ells han servit per fer un full de ruta i anar construint coses que no teníem, com un fons de patents, premiar la motivació dels estudiants de doctorat que ja des del seu doctorat ja orienten a tecnologia els seus resultats, la necessitat de crear diners per proves de concepte, que això ho ha fet la Generalitat i ho ha fet molt bé. Tot aquest tipus de coses no existien fa pocs anys. Ara en tenim, tímidament, però hi són. I no només això, sinó que estem creant empresa tecnològica, els centres, per exemple, no connectant el cas de les universitats, però també em consta que ho fan, però els centres, a vegades amb les universitats, juntament en el mateix partenariat, hem creat 80 empreses spin-off en els últims anys. Val? Algunes d'aquestes empreses estan creixent amb rondes de capital de 40 milions de dòlars actualment. Val? Aquesta és la petita revolució que deia abans, que està començant a passar. Alguns dels nostres centres comencen a tenir ingressos ja d'unes quantes xifres anuals per la venda de la venda o la gestió de la seva propietat intel·lectual, val? O industrial, en aquest país diguem propietat industrial. Per tant, això està passant. Tots els centres, pràcticament, de centres cerca, i em consta que també les universitats, algunes d'elles abans que els centres, tenen un document regulatori de la propietat intel·lectual a dintre de la seva institució, la qual cosa és una salvaguarda perquè tothom sàpiga que si genera un resultat interessant pot tenir un guany la institució, però també la persona que el genera, etc etc. Això és un element també de captació de talent, no ens enganyem. Si algú va a una institució pot saber si en pot treure un incentiu fins i tot econòmic a partir d'aquí. Per tant, això està ja passant a casa nostra. I aquest ecosistema d'innovació que era tan pobre fa 10 anys, i ho dic amb aquest to autocrític, també mirant molt sincerament els centres, ara es va completant. I tenim algunes incubadores d'empreses spin-off en el nostre entorn. Comencem a tenir diners dedicats a la transferència. A vegades alguns d'ells venen per fons FEDER europeus, que són un cert estímul, i venen amb una certa quantitat, tant a les universitats com crec que properament al centre cerca. Comencem a tenir convocatòries públiques basades en subvenció, sobretot per proves de concepte. Tenim un fons de patents que es diu Gínjol, que l'hem creat fa relativament poc i que ja estem a la tercera convocatòria, els centres de recerca en aquest cas. Per tant, anem completant aquest petit ecosistema d'innovació i quan el tinguem a punt, això rutllarà, això anirà bé. I jo crec que quan tinguem aquest punt, probablement avançarem molts dels territoris avançats a Europa, com per exemple aquestes comparatives que feies amb Àustria o amb altres països. Molts fan molt bona recerca i la publiquen molt bé, però de vegades, igual que a nosaltres, també els ha costat històricament arribar a resultats comercials en l'aplicació d'aquesta recerca. Lligant amb el que acabes de comentar, totalment d'acord, és a dir, quan un estudia què passa a Àustria, Alemanya, Regne Unit, etc., veus que tots els països tenen com a punt més negre, en major mesura,
el tema de la transferència de resultats, perquè és molt complicada, és a dir, que crear un bon sistema de transferència implica doncs a molts agents, principalment a les empreses, a les universitats, als centres públics d'investigació, a les administracions públiques. S'han provat molts programes a nivell de dret comparat, no sempre han sortit bé i per tant certament és un dels punts on tots els governs i tots els països intenten posar esforços per anar millor. I fent, sobretot fent avaluacions, s'han fet moltes avaluacions a Regne Unit, per exemple, i a Alemanya. Aquestes avaluacions es fan amb un esperit diferent, no? A Regne Unit les avaluacions són més per trobar els punts forts i poder ajudar els centres de recerca a superar aquests problemes que tenen. Altres avaluacions que es fa de la transferència, com per exemple a Alemanya, són més tipus de control, que no ajuda tant als centres d'investigació, però en tot cas es fan amb la intenció de millorar un punt que, com dic, és un dels més febles que hi ha. I coincideixo també amb el que comentaves, Lluís, no? Que jo, que ja fa doncs això, doncs aproximadament uns 10 anys que estudio aquest tema, no té res a veure el que passava a Catalunya fa 10 anys amb el que passa ara. Jo crec que estem amb la direcció correcta, que queda camí, però primer que estem en la direcció correcta i després que hem de ser pacients amb els resultats, no? Que a vegades en el món actual tenim aquesta pressa, aquesta sensació de que el que no és immediat no existeix o no funciona bé, i en el tema de la recerca s'ha de ser pacient, i més en qüestions tan difícils com són la transferència de resultats i de coneixement. Deixeu-me posar-vos així fer-vos una pregunta així una mica més de futurologia. La setmana passada teníem aquí en aquest edifici, a Can Jaume Andreu, al Parc de les Humanitats, un grup de 14 universitats europees que participen en un projecte que es diu Accomplish, en el qual l'Escola d'Administració Pública també està participant, que és sobre cocreació en l'àmbit de les humanitats i les ciències socials. En aquelles converses que es fan en les pauses, etc., estàvem parlant amb un empresari alemany en el món de les indústries culturals i en el món de la consultoria, i comentàvem, potser era una certa il·lusió que tots dos teníem, no?, que la recerca que es pugui fer en l'àmbit de les humanitats i en l'àmbit de les ciències socials, combinades de manera molt multidisciplinar amb l'àmbit de la medicina, no?, la ciència més més que sempre identifiquem en la recerca, no? Aquest tipus de recerca seria la que resoldria els problemes que el món ens plantejarà en els propers 10 o 15 anys. Per tant, apostàvem tots dos a una recerca molt més multidisciplinar i en la qual les humanitats i les ciències socials, que a vegades no les identifiquem tan clarament amb aquesta recerca que, no? Vosaltres mateixos, els exemples que us han anat sortint, són més d'un altre àmbit que no pas de les humanitats i les ciències socials, no? Llavors, estem d'acord amb aquesta afirmació de que la recerca multidisciplinar i també comptant molt amb les humanitats i les ciències socials serà la que podrà resoldre els problemes que potser el món ens plantejarà d'aquí 10, 15 anys? Jo crec que has tractat dos temes que són fonamentals i que realment ens ajudaran, si més no, no sé si ho resoldran, però ens ajudaran a millorar molt, no? El primer, el considerar les humanitats i les ciències socials com a ciència, no? Jo recordo ja fa molts anys quan a un conegut li vaig dir: soc professora de Constitucional, m'estic preparant la càtedra, estic investigant per fer tal, i s'investiga dret. No, es va quedar com, era metge i es va quedar com una mica quadros, no? Dic, com, mai tant, dic, jo porto 20 anys investigant i penso fer-ho molts anys més, no? Per tant, jo crec que es parli, que es digui que els que no fem ciències aplicades o medicina, etc., doncs fem ciència, i que s'entengui el tipus de ciència que fem, doncs és molt important. Un dels nostres problemes és que la transferència, precisament, que fem és molt més complicada que la que es fa en els àmbits científics tradicionals, i per tant llueix menys, no? I això fa que la gent, doncs, els hi costi d'entendre que el que fem nosaltres és ciència, si es vol, entre cometes.
Això és un dels temes que comentaves que jo crec que és important i que espero que estiguem anant en el bon camí. I l'altre, un que és la multidisciplinarietat, que de fet es va posar de moda fa uns anys i crec que ha estat una bona moda, en el sentit de que abans, quan jo tenia 20 anys i vaig començar la carrera, el 92, teníem 4 o 5 carreres, és a dir, no hi havia més, hi havia dret, econòmiques, medicina, història, filosofia, hi havia poques carreres, no? El pas dels anys ens ha ensenyat que la ciència és molt més complexa i s'han creat moltes més carreres, precisament jo crec que amb la línia de la multidisciplinarietat, no? De que a ciències mediambientals doncs estudies, per exemple, a l'autònoma, des de biologia marina com pots fer una bona administració ecològica, no? Des del punt de vista de l'administració pública, no? Jo crec que aquesta és la via. I el problema que ens plantegem moltes vegades és el llenguatge, no? El llenguatge que utilitzem és diferent. Jo, per exemple, en el grup de retos que dirigeixo del Ministeri, i aquí està el Ramon Galindo present, saps que en el nostre grup hi ha des de gent que es dedica a la biblioteconomia, politòlegs, juristes, sociòlegs, i tots ens coneixem de fa molts anys, però de vegades ens costa entendre, no? Perquè estem en reunions i llavors el que per uns és molt fàcil, doncs als altres ens costa una mica més, no? Però és un esforç que, sens dubte, hem de fer per poder tirar endavant i millorar el que és el sistema científic. Al final estem parlant d'un sistema científic. Sí, bé, jo la meva visió és que si orientem la ciència a la resolució de reptes, no? Necessàriament aquests reptes són multifactorials, la majoria d'ells, no sé, el canvi climàtic, per exemple, i allà et cal gent de totes les disciplines, i hauràs de muntar equips amb tota mena de perfils diferents, per tant, això és necessari i creixent. Quan a dia d'avui estem preparant convocatòries de postdocs, per exemple, normalment es valora molt en positiu la interdisciplinarietat dels projectes, és a dir, que siguin projectes que no només cavalquin sobre una única disciplina, sinó que es moguin a cavall entre diverses coses diferents. No? I a nivell d'exemple, hi ha un cas que a mi, bueno, que a mi és molt simpàtic, i és qui més qui menys coneix que la Tàrraco era una part de l'imperi romà important, no? era una província romana que anava molt més enllà del que és avui dia Tarragona. No? Doncs a Tarragona, la Tàrraco, tenia una necròpolis important, on s'han trobat, crec que són 2.000 esquelets, 2.000 restes humanes. Doncs l'ICAC és l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, que està ubicat a Tarragona, té un bon coneixement d'aquestes necròpolis. L'ICAC, juntament amb l'IDIBABS, que és un centre de recerca biomèdic dels més potents que tenim a Catalunya i també a l'estat espanyol, doncs comparteixen un projecte comú que dirigeix, si no m'equivoco, en Ramon Gomis, que és un investigador de l'IDIBAB, sobre diabetis. Per què? Perquè van agafar d'aquesta necròpoli romana, van agafar totes les... de les dents dels esquelets, en els que estan en bones condicions, pots acabar tenint mostres de DNA amb el qual pots treure el genoma d'aquestes persones de fa 2.000 anys i pots comparar aquests genomes de fa 2.000 anys amb els genomes actuals, no? I veure què és el que ha evolucionat i què és el que ha canviat. I precisament aquest grup de l'IDIBABS el que feia era, amb l'objectiu d'estudiar la diabetis, com estaven els romans o la gent que vivia a la Terra que fa 2.000 anys com a grup de control, pel que sigui, amb els actuals, no? I ja veieu disciplines tan llunyanes com han arribat a col·laborar per poder avançar amb el coneixement del que és la diabetis, que és un problema de gran abast entre qualsevol població. Molt bé. Escolteu-me, una última pregunta abans d'obrir per si algú vol fer vol posar alguna qüestió o fer algun suggeriment. Deixeu-me que us demani la vostra carta als Reis, és a dir, abans parlàvem d'estabilitat, parlàvem de que la persona que sigui responsable en un govern en el món de la recerca i d'universitats ha de poder parlar amb els seus homòlegs, has dit, Lluís, d'acord, però els homòlegs a quin nivell? És a dir,
Què volem per a la recerca del nostre país? Una conselleria? Volem un... Si us deixéssim fer la carta als Reis, a partir del 2 d'octubre, diguem-ne, perquè ja hem quedat que tot anirà molt bé, quina és la vostra carta als Reis? On situem la recerca? La situem en les universitats, no? En un moment donat nosaltres vam tenir una conselleria d'universitats amb l'Andreu Mascolell. Si vosaltres us deixessin això, demanar un desig, ara avui, 15 de setembre... Jo molt ràpid, i ho dic perquè probablement la Laura té moltes coses a dir sobre això, però jo el que diria és, la meva carta al rei seria que el president de la Generalitat tingués formació científica. Punt número 1. Si això no pot ser, aleshores l'alternativa és que en el govern diversos consellers tinguessin formació científica. I si això no pot ser, aleshores doncs, que hi hagués un conseller fort i amb autoritat moral sobre els altres consellers, capaç de convèncer quan cal, perquè tampoc hem de passar per damunt de segons què, però quan cal, capaç de convèncer els altres consellers de que algunes coses són necessàries. No? I jo ho deixo aquí. A veure... Fantàstic si fos, tingués aquesta formació el president, els consellers o els secretaris generals, no? Perquè això sempre ajuda. És conegut que la formació acadèmica d'una persona doncs, influeix en el seu dia a dia, fins i tot en les seves relacions personals. No? Suposant que no va tan bé la cosa i que no té formació científica, jo crec que el que demanaria, en qualsevol cas, és que... a Catalunya, i a Espanya en el seu cas, però a Catalunya s'assumeixi que la ciència i les universitats són un tot, és a dir, no podem parlar de ciència sense universitats ni d'universitats sense ciència, és a dir, és un entramat que s'ha de quadrar. El Lluís parlava de les sinergies que hi ha hagut, jo crec que encara s'ha de fer una simbiosi molt més clara de com han d'anar ciència i universitats agafades de la mà, això en primer lloc, i en segon lloc que s'assumís que la política científica pot ajudar al creixement econòmic, que és una mica el que ha fet la Unió Europea i molts països de la Unió Europea. No pensar que quan li dones diners a la política científica li estàs traient diners doncs, a les pensions per viudetat, a les escoles. És cert que li treus diners, almenys a curt termini, però s'ha de tenir una visió una mica més a mig, llarg termini. No és allò de pan per hoy i hambre per a mañana, el que ens ha passat moltes vegades en l'àmbit de la política científica. Anem a treure diners ara perquè tenim altres prioritats, però estem perdent diners i força com a país. A un mig llarg. Molt bé. Va, alguna pregunta o algun suggeriment? Hi ha un micro que no sé on te'ns ha quedat. Espera, que te l'agafo i us el passeu, sí. Ai, que no perdi el pa. Era d'esperar que la perdria. Ja està. Doncs vinga, el deixo aquí davant i us el passeu. Sí? Doncs vinga. Va. Gràcies. Sí, bueno, moltes coses es podrien comentar. Us coneixeu segur, però si us presenteu, per si hi ha algú que no us coneix. De la Direcció General de Recerca. Bueno, diverses coses m'agradaria comentar, però siguem una mica precisos, perquè si no es podria extendre molt. Sobre el tema del mecenatge, una mica, i la tradició que heu comentat. Potser no hi ha tradició de mecenatge en el sentit de la tradició de mecenatge que hi ha en altres països, però jo crec que Catalunya té una tradició de solidaritat i de micromecenatge enorme. I com a exemple, la Marató i algun d'altre. Per tant, passar d'aquí, si haguéssim polítiques, i com deia Lluís, una bona llei de mecenatge, passar d'aquí al mecenatge que pugui anar directe a recerca, que pugui anar directe a les universitats, jo crec que és un pas petitíssim. Si hi ha els estímuls suficients. Que era una de les coses que volia comentar. L'altra, una mica el desig del que voldríem, no? Clarament una conselleria. És a dir, si no podem tenir un president científic
o més d'un conseller científic, el que sí que hem de tenir és un conseller, que el conseller que porti universitats i recerca, que van absolutament de la mà, no són separables de cap de les maneres, ha d'estar assegut a la taula del govern. Ha d'estar assegut a la taula del govern per poder formar part de les prioritats. I el secretari general del Departament d'Universitats i de Recerca ha d'estar assegut a la taula del Consell Tècnic on es prenen les decisions que van a govern. Claríssim. Una altra cosa molt important aquí, el Parlament i la ciència. Què saben els nostres parlamentaris de ciència, de recerca? Com fem arribar entre tots, diguéssim, aquest coneixement o com? Perquè a última hora qui fa les lleis són els nostres parlamentaris. Per tant, els parlamentaris han d'ajudar a tirar endavant polítiques científiques, han d'ajudar i han de ser conscients que si entra una llei de la ciència al Parlament, què important és, com n'és d'important, com la treballem i com la tirem endavant. Per tant, aquí també cal parlamentaris del, és igual, del color que siguin, del partit que siguin, això és igual, perquè siguin conscients de que la ciència, la recerca serveix per fer un país més ric en tots els sentits. Però això aquí, en tot cas, després ja comentem alguna cosa més. Si em permets, abans que Lluís deia, ara potser aquí baix ho resoldran. No sé si sabeu que ara aquí baix hi ha el Pacte Nacional de les Universitats. De la Universitat. I em consta que hi ha alguns parlamentaris que hi assistiran, no sé quins, però alguns hi seran. Ara quan sortiu segurament els veurem entrar. Digues, digues. I després darrere. Bé, gràcies. Soc l'Albert Barberà, director general de Recerca i Innovació en Salut. De fet, la Iolanda m'ha fet el primer comentari. Però a més, per casualitats de la vida, jo haig de marxar ara perquè estem fent l'avaluació de la Marató. Just ara s'està fent l'avaluació de la Marató i dic, a tall d'exemple, l'any passat es van recaudar, recordeu, la Marató va ser per accidents cardiovasculars, ictus, etc., més d'11 milions d'euros. Vale? Això, quan es fa benchmarking, els avaluadors, que de fet abans d'ahir els van portar a TV3 i veuen el plató i tot això, la gent surt al·lucinant, perquè que portem 26 anys ja fent això. I en una altra banda també les estratègies de crowdfunding, que són unes estratègies per recaudar fons per part de les empreses innovadores, també acostumen a funcionar bastant bé. D'acord que és petita inversió, no podem parlar de milions, però tenim bastants casos en els quals per un país com aquest, que diguem-ne no hi ha una gran estratègia, si tu mires no hi ha una gran tradició d'inversió en empreses altament innovadores, les estratègies de crowdfunding funcionen bastant bé. No? Això era un comentari que hi ha arran del que ja ha dit la Iolanda. No? El segon punt també és reflexió. Jo crec que el tema autonomia i flexibilitat fonamentals, i si a sobre parlem del que parlava al final d'innovació i de multidisciplinaritat, encara més. No? Perquè no només l'administració, sinó tothom sigui capaç d'entendre les peculiaritats i les dificultats d'avaluar, d'assessorar, de seguir, etc. Estratègies d'innovació o empreses innovadores o projectes altament innovadors i multidisciplinaritats. No? A vegades amb els projectes molt multidisciplinars, quan vas al Plan Nacional o no sé on, sempre dius, bueno, ara i qui me l'avaluarà? No? Perquè si... I conec casos d'investigadors que són molt en aquesta frontera, que depèn d'on vas et diuen, no, però és que això ha d'anar a la de, més de tecnologia, no a la de ciència i la de tecnologia, no, això ha d'anar més a la de medicina, perquè és tecnologia però aplicada als pacients, no? I a vegades si no entenem, i al final els humans acabem a ser molt de caixetes, no? I ja per acabar el tema del desig, jo no sé si la conselleria o no, que a més és una cosa que hi he parlat molt. Jo crec que estic d'acord amb la Laura que tot té coses bones i té coses dolentes. Per la meva experiència, jo crec que la idea del conseller és important pel fet de les polítiques i per fet d'estar a la taula discutint, però no ens hem d'oblidar de la transversalitat. No? I per exemple, en temes com salut, si volem un sistema sanitari sostenible, un sistema que incorpora la innovació i que es pot discutir, no? Avui que ha estat en el dia, no? Quins medicaments incorporem i què paguem per aquests medicaments i tot això, ha d'estar molt lligat a la recerca i a la innovació. No? I llavors, diguem-ne, més enllà de que tinguem un conseller i un secretari general, com
fem i que ja sabem que hi ha moltes polítiques interdepartamentals, de la dona, etc., que no sé fins a quin punt hem estat capaços d'aconseguir aquesta interdepartamentalitat. No? I després hi ha altres casos, hi ha països, em sembla que és UK, hi ha altres casos que de fet tenen científics assessorant, no? Tenen el Chief Scientific Officer que assessora directament el primer ministre, no? Per exemple en el cas d'Anglaterra o en el cas de Canadà, que també ara s'ha creat una plaça, no? Que vull dir que al final hi ha moltes estratègies per abordar els diferents nivells, que diria jo, no? Un tema és la gestió, un tema és la planificació i un altre tema és l'estratègia. Pots passar el micro cap enrere i després cap aquí davant. Gràcies. Soc Olin Dania, de la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Heu parlat molt de desburocratitzar, de flexibilitat, de que els instituts de recerca són diferents d'altres sectors. Amb el que podem estar tots d'acord, però jo plantejo un entorn que tenim de desconfiança ciutadana envers com es gestionen els recursos públics, en el que es reclama transparència absoluta de les dades, en el que es fa bandera de la igualtat d'oportunitats. No creieu que ens falta potser un discurs, un relat públic que pugui explicar el perquè els instituts de recerca són diferents, han de tenir un tracte diferent, i em refereixo sobretot a temes de retribucions, de gestió, d'atracció del talent i d'atracció de recursos privats. Com expliquem concretament que un directiu d'un institut de recerca cobra el doble o més que el president de la Generalitat? Amb això em refereixo a... No? I aquí podríem anar trobant qüestions molt, molt concretes, no? Discutir o debatre. La, si us sembla, acumulem les preguntes. Anem aquí i després darrere. Bon dia, jo sóc una de les gerents que pateix la burocratització. Sóc Olga Lanau, sóc la gerent de l'OPC. Bueno, primer volia felicitar l'escola per la iniciativa i felicitar-vos a vosaltres i agrair les vostres intervencions que per mi han estat molt entretingudes i molt interessants. Bueno, hi ha milions de coses per dir, però em centraré només en dues. Una, l'estupenda burocratització. És evident que jo sóc a més del món del dret, amb la qual cosa bueno, una mica de lleis sé. No com la catedràtica, però algo sí. És evident que les normes, les lleis, generen determinades dinàmiques. Estic d'acord una mica amb el que deies tu també, que la situació és la que és i s'ha de donar explicacions, però el que per mi és més evident és que són les administracions les que generen la burocràcia. Normalment no són les lleis. Normalment no són les lleis. Les lleis limiten, condicionen, etc. Però la burocràcia, i en l'àmbit de la recerca, és dramàtica, efectivament. Els que són investigadors o els professors, és com un drama i tots els que estem en el món de la gestió patim soberanament. Normalment no venen determinades per la, en el cas de la universitat, per la LOU o per la Llei d'Universitats de Catalunya. No. Venen per reglaments que s'han fet, venen pel que diuen les convocatòries de les subvencions, per tant venen d'Europa, de l'Estat, de la Generalitat i a vegades de la pròpia universitat, que fa coses que afegeix encara més burocràcia. Per tant, independentment del que passi el dia 1, que en aquest sentit m'és igual, perquè passi el que passi, alguna cosa s'ha de fer, estic totalment d'acord amb el que deies, jo crec que ens hem d'esforçar tots, perquè depenen de les normes i depenen de les persones. El cas Ferreter que tu deies és... El que va fer és posar l'imaginació per saltar-se normes, per dir-ho d'alguna manera. Però jo vaig una mica menys enllà. És quan fem les coses, fem-les pensant en que l'usuari, que és el que les rep, hauria de poder viure raonablement bé i justificar allò que tingui que justificar, però sense la tortura. Jo, els que us dediqueu a la recerca, cada que arriba un requeriment o una justificació, bueno, és que ens posem a plorar, ens posem a plorar. I jo en aquest sentit crec que la Generalitat, que hauria pogut ser punta de llança en canviar això, no ho ha fet. Jo crec que l'administració de la Generalitat, i no parlo de persones concretes, i les universitats segurament igual, hem copiat també el dolent de les altres administracions i per tant hem de fer un esforç tots plegats en canviar, i insisto, les pròpies universitats també.
I després volia fer un comentari. M'ha fet molta gràcia sentir el Lluís parlar de la generositat de les universitats per tot el sistema cerca. Jo crec que efectivament les universitats van ser generoses i ho continuen sent. I a vegades em pregunto si aquesta generositat no hauria de tenir alguna contrapartida, i no parlo de diners. I ara parlaré d'una cosa que tu no has citat i m'ha estranyat. En l'àmbit de la transferència, quan heu parlat, us heu oblidat de dir que hi ha una cosa que es diu Eurecat, que és el Centre de Transferència Tecnològica per Excel·lència de la Generalitat. La meva universitat, la Politècnica, és la universitat que més transferència fa del sistema, per les seves característiques, òbviament. I la veritat és que ho estem vivint això d'una manera singular, perquè està passant una mica el que va passar amb el centre cerca en el seu moment, que es va viure com una mena d'externalització d'activitats que es fan a la universitat, que no es fan perfectes però tampoc es fan tan malament, sense que es doni un recolzament a les universitats per fer aquestes activitats. I amb això lligo amb el que ha dit abans la Laura, ha sigut molt políticament correcta amb les simbiosis i aquestes coses. Jo no soc tan políticament correcta. Jo crec que universitats i sistema de recerca i sistema de transferència del govern català han d'anar una, i a vegades es fan les coses d'una manera que no es viuen com una simbiosi o una sinergia, sinó d'una altra forma. I és important que lo vivamos todos bien, no com una mena d'atac o pèrdua, sinó com una suma, que en el fons és el que convé, no? Una suma de tots. I com estàs aquí, que ets un responsable important del sistema, jo crec que això és algo que des de l'àmbit, la Iolanda també està en l'àmbit, s'hauria d'intentar aconseguir, i més estant en un departament que no és el que us gusta a ningú, no? Que ningú no ha dit el nombre del departament de ara, en un departament d'empresa i coneixement, on justament jo crec que l'objectiu era fer sinergia, hauria de ser el moment per aconseguir-ho. Passem-ho allà darrere. Hola, bon dia, soc Blanca Ciurana, de la Secretaria d'Universitats i Recerca. En primer lloc, gràcies a l'escola i gràcies als ponents, perquè he trobat un tema molt interessant. Volia treure un tema de governança del sistema de recerca, que no ha sortit, i també en previsió del dia 2 d'octubre, i que és la presència a Catalunya de 30, si no m'equivoco, centres del CSIC. Centres del CSIC. I sobretot, a veure que, com ho enfoquem això, o quines idees teniu en aquest sentit, tenint en compte la fragilitat aquesta que has parlat, Lluís, del centre CERC i de tot el sistema alternatiu o paral·lel de la recerca que s'ha muntat a Catalunya. D'acord. Sí, estem, doncs, retornem aquí. Has d'afegir alguna cosa, perquè els hi donarem la paraula amb ells i tancarem. Potser era per comentar el que ha comentat la Blanca Ciurana dels centres del CSIC. Això està previst a la llei de transitorietat. Val? Els centres del CSIC, doncs, hi ha personal treballant, i aquest personal en aquest moment és funcionaris de l'Estat. La llei de transitorietat, si no m'equivoco, el que diu és que en principi tots aquests funcionaris de l'Estat que estan treballant a Catalunya poden passar, o des de Catalunya se'ls convidarà o se'ls dirà que automàticament poden ser funcionaris de la Generalitat, a no ser que ells desitgin el contrari, no? Exacte. I en aquest cas, doncs, dirien que no, però si no, doncs... Bueno, però aquests centres, la recerca que fan aquí a Catalunya. I per tant, en el moment, diguéssim, primer el que s'ha de veure és quants d'ells segueixen treballant aquí a Catalunya. Si un centre, en grans termes, decideix el seu personal segueix treballant aquí, l'altra cosa és el tema més patrimonial, no? El tema patrimonial... Sí, i després hi ha la situació patrimonial, no? Sí. És a dir, què passarà amb aquests centres? Formaran part del balanç, no?, d'actius passius
a discutir amb l'Estat. A partir d'aquí, cada centre d'aquests que es quedi a Catalunya és un centre més. Si no us sap greu, és un centre més que retorno tenim. Al Lluís i a la Laura, perquè estem fora de temps. Jo els hi donaria amb ells una intervenció perquè resolguin les preguntes i les reflexions que heu anat fent i afegeixin a mode de conclusió de la sessió que hem fet, i haurem de necessàriament tancar la sessió. No sé qui primer dels dos vol intervenir. Si voleu, intervinc sobre aquest, doncs vinga, aquest punt que deia la Blanca Ciurana dels temes dels centres del CSIC. Jo aquí la meva visió és que necessàriament hem de sortir enfortits com a país. Si el dia 2 d'octubre anem a un nou model d'estat per a Catalunya. Com? La meva visió és la capacitat d'investigació dels centres... Sí, us demanaria que no fem diàlegs mentre ells acaben, si us plau. La capacitat de recerca dels centres del CSIC de Catalunya és elevada, però hi ha un matís diferencial respecte a moltes altres institucions, i és que l'efecte multiplicador de fons del CSIC no és ni el del centre cerca, i fins i tot m'atreviria a dir el de les universitats catalanes. Val? Per tant, això cal, és el punt que hem d'abordar a nivell funcional. Val? Aleshores, com imagino jo aquesta situació? Amb total respecte per la gent que treballa a les institucions del CSIC, primer de tot. Doncs senzillament, estudiant centre a centre els seus grups de recerca i fer una cosa que internament vam fer dins del centre cerca, que és un programa que anomenàvem Suma, que vol dir que diferents centres cerca es posaven d'acord perquè de dos o tres centres fer-ne només un, que era una plataforma més gran, més forta i més competitiva a Europa. Si hi ha gent de valor, que n'hi ha segur, en els centres del CSIC, aquesta gent haurien d'estar en un entorn on l'efecte multiplicador sigui més elevat i que ells contribueixin a aquest efecte multiplicador. I jo crec que si ho fem així i ens en sortim, aleshores sortirem reforçats d'una situació com aquesta. No sé, és la meva visió. Com ho fem? No sé si vols... Tu vols respondre alguna cosa als centres del CSIC? No, com tampoc tenim molt de temps, ja s'han dit coses i han sortit altres temes, no sé si vols acabar amb els altres temes. Faig alguna pinzellada molt breu. Perfecte, i en trio alguns, però no tots. Molt bé. Llavors, en l'acte d'inici de curs acadèmic aquest any, que el va fer Manel Castells de la Universitat Oberta de Catalunya, va fer una dissecció de l'evolució de les universitats de Catalunya molt interessant, i una de les fases, de les darreres fases que ell va esmentar, va ser la fase de massificació en positiu de les universitats. És a dir, que tothom podia tenir accés a la universitat. No era només cosa d'unes èlits o de la gent amb molts diners, sinó que a partir de finals dels 70-80, qui realment tenia un interès d'una manera o d'una altra podia acabar estudiant a la universitat. Jo crec que això és clau per vincular el que deia la Yolanda de per què avui dia tenim una marató que és una mostra de crowdfunding i que funciona molt bé i fa 26 anys, i què és el que ens falta perquè aquesta marató acabi siguent no només, bueno, aquesta no, perquè jo no la tocaria, però una altra iniciativa que el target, que la diana final no sigui la salut, sinó que sigui la millora, per exemple, de les universitats. No? Potser el dia que tota aquesta gent que ha anat a la universitat des dels anys 70-80 mirin enrere i acabin veient, estimant les seves institucions universitàries on ells han anat, veient que els han permès fer aquest ascensor social, perquè molta gent són la primera generació de la seva família, en el meu cas, mai ningú havia anat a la universitat de la meva família, doncs això passa a milers i centenars de milers de famílies a Catalunya. Doncs el dia que totes aquestes persones mirin enrere i estimin les seves institucions universitàries on van estudiar, jo crec que estarem amb les condicions, si és que no hi som ja, de que es produeixin fenòmens de crowdfunding com el que proposava a futur la Yolanda. Jo crec que això es pot donar. Algunes referències molt concretes. El tema de la generositat de les universitats cap als centres de recerca i d'altres actors del sistema, que jo crec que és així, i dels retorns que aquests sistemes de centres
haurien d'aportar a les institucions que aporten. Jo estic absolutament d'acord que cal lubricar tot això i que cal buscar, cal optimitzar-ho, perquè encara a dia d'avui no està fet a tot arreu de la mateixa manera i no al mateix nivell, però cal optimitzar de manera que cada universitat que fa aportacions importants d'una manera o d'una altra amb una institució, per exemple, amb un centre cerca, se'n senti orgullosa i convençuda de que aquella és una bona manera d'actuar i que això no descapitalitza la seva institució d'origen, que és la universitat. No? I com bé s'apuntava, no necessàriament això vol dir diners, que també pot ser diners, perquè si aquesta petita revolució de la transferència de coneixement i tecnologia va més enllà, també les universitats tindran ingressos importants aquí, i és molt bo que sigui així. Però hem de pensar en termes de producció científica, què és allò que es pot compartir, això és també molt, molt important. Hem de saber vendre entorns de coneixement i no només institucions de coneixement, i aquí no podem separar els centres de les universitats perquè compartim campus universitaris, en l'absoluta majoria de casos, no? Per tant, jo crec que és una via que tots hi hem de treballar una mica més i que estem, jo crec que estem en la mateixa direcció. El sistema és fràgil, crec que si no ho fem tindrem conseqüències negatives. Per tant, jo crec que s'hauria de fer. Crec que és una molt bona cosa autoproposar-nos en els propers temps per tirar això endavant. I bueno, ho deixo aquí. Per no allargar-me excessivament. Seguint amb el que acabes de comentar, jo crec que estem tots d'acord, no? Hem passat d'una primera fase on hem intentat unir recerca i universitats, ho hem fet a través d'un sistema cerca, per exemple, on tots tenim molt bona voluntat, sobretot per part de les universitats en molts casos, però que el sistema s'ha d'afinar. I afinar vol dir potser que les universitats s'hi sentin a vegades més còmodes amb un nou sistema, perquè al cap i a la fi les universitats estaven acostumades a treballar de forma autònoma i unilateral i de cop i volta els hi ha vingut un sistema que les ha, entre cometes, interferit. No? Llavors hem de trobar la fórmula en què tots ens hi trobem còmodes, que jo crec que, com comenta en Lluís, estem en la línia, malgrat que cal aprofundir. El que comentaves també, tu que treies aquest tema, no? La burocratització, efectivament, no prové de la llei, prové moltes vegades de les pròpies universitats, del propi govern, és a dir, ens estem autoimposant la burocratització. No l'europea, que és una burocràcia, com tots sabem, molt forta i que no ens la podem saltar, però com a mínim podríem saltar-nos la que ens autoimposem nosaltres i que no és diríem, imprescindible. Lligo això amb el que es deia de la transparència i la burocratització, no? És a dir, a vegades es confon la burocràcia amb les garanties, no? És a dir, fem un sistema burocràtic molt clar, moltes fases, perquè la gent estigui tranquil·la i sàpiga que els diners van allà on van, que ningú cobra més del compte. No necessàriament ha de ser així, que tradicionalment no ha estat, però que podem aprofitar lleis de transparència, per exemple, per fer veure a la gent que hi ha sistemes que funcionen no burocràticament i que donen resultats. I després s'ha de fer pedagogia a la gent, en el sentit de dir, si vostè vol un bon sistema científic, igual que si vostè vol un bon sistema cultural, això li sortirà car en alguns casos. I certament doncs, el director d'un centre concret que l'haurem anat a buscar al Japó doncs cobrarà més que el president de la Generalitat. I això és una cosa que hem d'acceptar, perquè el món científic és un món internacional i hem de competir amb salaris internacionals, no? El que passa que certament s'ha de fer pedagogia. I finalment, jo he insistit, i aquest tema ha sortit en diverses ocasions, amb el mecenatge. Jo crec que s'ha posat una mica un bon exemple que no se m'havia acudit, però que a partir d'ara l'utilitzaré, que és el micromecenatge, no? És a dir, la meva idea és, o que volia transmetre, era no pensem que nosaltres som Estats Units, per exemple, amb grans empreses, amb grans pressupostos que poden posar diners per recerca, o grans famílies que tenen diners que poden posar a recerca, que també les hi ha, però no és el nostre prototipus. Anem a buscar quin és el nostre substrat social i econòmic.
doncs potser el podem trobar aquí, amb un micromecenatge que podem transformar posteriorment, com deies, en un mecenatge superior, o el crowdfunding amb moltes qüestions més petites en spin-offs, que el que necessiten és un crowdfunding petit per poder començar i després fer més producte. Però quan mirem a fora ho hem de fer sempre tenint en compte el que tenim a dintre, no? Això sempre ho plantejo molt, perquè jo m'hi dedico molt al dret comparat, i a vegades fer dret comparat no és imitar, sinó intentar veure què tenim de bo nosaltres per poder aprofundir-hi i fins i tot exportar-ho en el seu moment. M'he deixat una cosa, no sé si... Totes les que vulguis. Molt breu. Ha sortit també el comentari crucial del relat dels centres de recerca, que aquest és el que em pertoca concretament a mi i per això volia contestar. Jo crec que és absolutament imprescindible i necessari. En pocs anys hem sigut capaços com a país de crear una singularitat a la Unió Europea, que són aquests centres de recerca. I no exagero, realment, amb molts paràmetres és així. Llavors, si la nostra pròpia administració i la nostra pròpia societat no comparteixen això, estem morts. La fragilitat se'ns emporta per davant i ho trencarem. Val? Aleshores, a Israel a vegades explica una cosa, que diuen: un país és fort en recerca quan fa bona recerca, quan és capaç de transferir-la i quan és capaç de divulgar-la entre la seva població i tothom sap què està passant. No? Nosaltres encara no estem a aquest nivell. Nosaltres crec que fem bona recerca, comencem a transferir-la i comencem a divulgar-la, però no tothom sap el que és un centre de cerca. Bueno, potser tampoc cal, però almenys sí que estaria bé que aquest relat quedés molt impregnat dins l'administració catalana i també a portes en fora. Hi ha casos en què això ha funcionat molt bé. Recentment, i soc molt sintètic, hi va haver la publicació de la llei de pressupostos 2017 i la llei de mesures fiscals i financeres, i vam tenir un cert enrenou en l'entorn de centres de recerca sobre la interpretació d'aquesta llei, perquè certes lectures ens portaven a escenaris no massa positius. No? Llavors, al final, es van posar d'acord dins la pròpia Generalitat la Intervenció General, la Funció Pública, el Secretari d'Universitats i de Recerca, no sé qui més, hi havia molta gent allà dintre, i tots ells van fer una lectura única d'aquella llei de mesures fiscals i financeres, situant-la a un escenari on de no preocupació per als centres de recerca. I això ha funcionat molt bé. No? Per tant, algú es va preocupar de que diferents instàncies de la Generalitat veiessin, com a mínim de la mateixa manera i en positiu, determinats aspectes del funcionament dels centres de recerca. No? I ja dic, això va ser excepcional i molt positiu. Si això ho podem traslladar a altres temes, no sé, la transparència, per exemple, no? Perquè alguns patrons, aquests que volen posar diners, no volen ser patrons si han d'ensenyar tot el seu patrimoni, totes les seves coses. Bueno, aquest és un conflicte que tenim. No? Algunes persones no volen ser directors de centres de recerca si han d'ensenyar tot el seu patrimoni, totes les seves coses. També n'hem de parlar, no? Per què un director pot cobrar dues vegades més que el president de la Generalitat? Que no està passant, això. Que no està passant, però potser podria passar, però... i jo no ho veuria malament, eh? Ho dic aquí entre tots nosaltres. Per què? Perquè potser aquesta persona aporta aquest efecte multiplicador a la seva institució i el que li paguem és irrisori amb el que ell és capaç d'aportar a la seva institució i al país. No? Llavors, fent números, és que no hi ha color. No? Jo crec que coses com aquesta, jo no dic que el president de la Generalitat no aporti al seu país, eh? no estic dient això, que ningú no tregui això de context, però que potser també hauria de cobrar més. Però el que vull dir és que en determinats sectors, si no competim també amb sou, no podem atraure el talent que necessitem, quan és un talent necessari per arribar a les màximes quotes d'ambició d'aquestes institucions. Però bueno, estic molt d'acord en que ens cal aquest relat. Molt bé, doncs escolteu, ho deixaríem aquí. Agrair molt a la Laura Díaz i al Lluís Rovira la seva participació, totes les aportacions que heu fet, tots els reptes que ens heu plantejat, tots els deures que em sembla que també ens heu posat, la carta als Reis, que també la tindrem en compte. Agrair-vos la vostra participació, dir-vos que el cicle que tenim conveniat, diguem-ne, entre l'Escola d'Administració Pública i la Universitat de Barcelona
continua. Continuem al territori. Totes aquestes sessions es poden veure per streaming. Avui hem tingut una errada tècnica i no ha estat possible, però es podran veure per streaming. Les anirem anunciant, però ja us dic que la propera sobre governança corporativa que toca és molt vinculada a aquesta sessió que hem fet avui. És el 24 d'octubre, de 10 a 12, en aquesta casa, al Parc de les Humanitats, i és amb el sincrotró, perquè vàrem dir, farem primer una reflexió sobre com volem que sigui aquesta recerca d'excel·lència, però també hem de fer un debat sobre quins equipaments necessitem per a aquesta recerca. I aleshores tindrem a la doctora Viscari, del sincrotró, i tindrem el doctor Belda, que és el director del Parc Científic d'aquesta casa. Per tant, seguiu la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública, on s'anuncia tot, totes les sessions. Seguiu també que en breu tindreu la relatoria d'aquesta sessió i els vídeos, perquè tot ha estat enregistrat i tindreu, que ja els teniu, eh? Ja hem fet el diàleg a Lleida i hem fet el diàleg a Barcelona amb els delegats del govern i allà ja estan tots els materials penjats i en breu tindreu els d'avui perquè els pugueu recuperar i pugueu recuperar els deures que el Lluís i la Laura ens han posat. Per tant, moltíssimes gràcies i seguim. Gràcies. Molt bé.